Molt bon dia a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a la fase local de la Universitat de Girona de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives d'Universitats. Enguany participeu en aquesta activitat 74 centres del País Valencià, Illes Balears, Catalunya i Andorra que representeu els vostres centres de secundària i batxillerat i que, si hi ha sort, 15 de vosaltres competireu per la vostra universitat en la fase final que tindrà lloc a partir del 13 d'abril. Volem agrair molt especialment a la Universitat de Girona que hagi cregut i apostat per aquesta activitat des del primer dia. De fet, va ser de les primeres que va participar en la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat. I també al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, que ha estat una de les entitats col·laboradores des dels inicis de la competició. Bé, en la fase local d'avui participareu els 5 centres següents. La Salle de Figueres, l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni, l'Institut de Vidreres, l'Institut Illa de Rodes de Roses i l'Institut Carles Rahola de Girona. Com sabeu, el tema de debat de l'edició d'enguany serà: és compatible el creixement global de l'economia amb el respecte al medi ambient? En aquest primer debat intervindrà, en primer lloc, la Salle Figueres, que defensarà la posició a favor. I a continuació, en segon lloc, l'Institut Baix Montseny, que defensarà la posició en contra. Ara agrairé al capità de l'equip de la Salle Figueres si pot presentar al seu equip. Endavant. Hola, bones, som la Salle Figueres i els nostres representants d'aquest debat són l'Eduard Tejeda Monells i el David Heredia Álvarez. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara agrairé la capitana de l'Institut Baix Montseny si pot presentar al seu equip. Hola, molt bon dia. Nosaltres som l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni. En aquest debat participaran la Berta, el torn 2 i el 4, i després participarà el torn 6 i 7. I els altres companys de l'equip que participaran en posteriors debats seran la Carme, l'Aran, l'Adri, el Kilian, la Irene i la Paula. Val, molt bé. Doncs escolteu, molta sort a totes i a tots. Si esteu preparats, encetarem el debat. I bon debat a tothom. Teniu la paraula, per tant, en primer lloc, la Salle Figueres. Quan estigueu a punt per parlar, ens feu així i engegarem el crono. Bon dia. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies als organitzadors per donar-nos l'oportunitat de participar a la vaga. Sens dubte, una experiència molt enriquidora en tots els sentits. Tot seguit, m'agradaria presentar la meva parella, que és en David Heredia i jo, que soc l'Eduard Tejeda, i venim en representació de la Salle. Bé, com tots sabem, ja que des de fa uns anys, els humans, nosaltres, ens hem adonat que estem anant molt malament i si no recollim les
Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula al Baix Montseny. Endavant. Bé, bon dia. Primerament, vull agrair a la Xarxa Vives, que fa possible la realització d'aquest debat, i desitjar-li molta sort a la Sèrie de Figueres. Dit això, començo amb la nostra presentació. Estem a l'era de l'antropocè, una era en la qual l'ésser humà té la capacitat de destruir la vida existent a la Terra i aquesta mateixa. Per primer cop en la història, un ésser viu pot acabar amb la vida, ja sigui en un sol moment determinat, utilitzant armes nuclears, per exemple, o periòdicament, amb l'explotació de recursos naturals que han causat la industrialització i amb els efectes que té això en el món i en els éssers vius. Contaminació i residus són els principals efectes d'una industrialització que facilita la vida a la majoria de la població, alhora que és la base de l'economia mundial, que amb el sistema capitalista actual necessita el consum constant per subsistir i des de la Guerra Freda programa els productes per tal que aquests durin un temps determinat i reduït, fent necessari el consum de nous productes. El que genera, a part d'un malbaratament brutal de molts recursos, una gran quantitat de residus dels quals només ens podem desfer generant gasos contaminants. Desaparició del gel polar àrtic, augment del nivell del mar, onades de calor, incendis forestals. Desastres naturals que cada vegada són més forts i més freqüents són tots originats per un canvi en el clima causat per l'ésser humà. Estareu d'acord amb mi en que aquesta tendència no pot seguir així. Hi ha d'haver un canvi per tal de revertir la situació actual i és necessària la regulació de la industrialització, l'explotació de la producció i dels seus efectes per tal que siguin més sostenibles. Calen acords mundials per tal que tots els països, sense excepcions, lluitin conjuntament contra l'emergència climàtica. Som el Torira Berta i creiem que aquests acords són impossibles de realitzar amb el creixement imparable que té l'economia mundial i, com veureu amb els nostres arguments, aquests canvis són inviables amb la política i economia actuals. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu de nou la paraula la Salle Figueres. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula Baix Montseny. Endavant. Per poder lluitar contra el canvi climàtic i l'escalfament global, s'ha de frenar l'economia. Un estudi realitzat a la Universitat Anglesa de Goldsmith, conjuntament amb investigadors de l'Institut de Ciències i Tecnologies Ambientals de la UAB, publicat a la revista New Political Economy, demostra que per mantenir la temperatura mundial 2 graus per sobre de la temperatura preindustrial, hi ha d'haver un decreixement del producte interior brut global d'un 0,5%. Tot i que els resultats s'apliquen a unes hipotètiques condicions polítiques molt optimistes, molt lluny de la situació actual. Però realment és factible baixar el PIB global un 0,5%? Algun polític acceptaria reduir la riquesa del seu país, sigui la que sigui, per tal de lluitar contra el canvi climàtic, sense tenir certeses de si aconseguirà fer-ho?
Cap polític amb dos dits de front i pressionat pels interessos de les grans multinacionals acceptaria un acord com aquest. I si, hipotèticament, tots els països del món arribessin a un acord per tal de reduir el PIB, com podrien mantenir els països en aquest acord, tenint en compte que potències mundials com els Estats Units mateixos surten i entren de tractats mundials com el Tractat de París, depenent dels seus interessos actuals? De fet, són acords que països com la Xina i els països emergents no poden signar-los sense veure compromès el seu creixement i el benestar dels seus ciutadans. En aquest món tenen més pes els interessos d'un grup de privilegiats que de la resta de la humanitat i l'existència mateixa dels éssers vius. I la gent que deriva cost per tal de lluitar contra el canvi climàtic són els propis beneficiats en l'explotació de recursos i la industrialització. Qui ha d'arribar a cost no hi vol arribar i no es pot fer res perquè, a part d'arribar-hi, s'hi mantinguin. I una pregunta pels nostres companys de la sèrie. Vosaltres parleu molt d'empreses privades, però realment els governs fan alguna cosa per lluitar contra el canvi climàtic? Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula la Salle Figueres. Una cosa, podria repetir la pregunta, sisplau, és que no s'ha escoltat bé. D'acord, sí, sí, cap problema. Si podeu repetir la vostra pregunta, per favor, Baix Montseny. Bé, que en el vostre document heu parlat tota l'estona d'empreses privades i si creieu que els governs estan fent alguna cosa per lluitar contra el canvi climàtic. Molt bé, moltes gràcies. Ara millor, la Salle, sí, no? D'acord, doncs quan vulgueu, teniu la paraula. Com ja he dit abans, el creixement econòmic i mediambiental és viable. La millor manera d'explicar i fer entendre una cosa és amb exemples. I si els exemples d'abans no han quedat gaire clars, en tinc més. Per exemple, nosaltres heu dit que els partits polítics no fan coses sostenibles, però no només són els partits polítics que ho fan. De fet, sí que ho fan. Per exemple, el Banc Santander, amb una notícia del País, ha començat a fer nombroses iniciatives sostenibles. Per què? Perquè els bancs són el futur. Els bancs mai perden diners. Això no és cap casualitat. Una altra, per contestar a la vostra pregunta, he dit que empreses són privades que ho fan. No només hi ha empreses privades. Tinc de fer un altre exemple que us contestarà a la vostra pregunta. Tinc, per exemple, aquesta notícia que pregunta què són els negocis verds i quants treballs generarà, on contesta la vostra pregunta. Diu que són els negocis verds tots aquells que han en els seus ítems d'objectius de crear i a la solidaritat en un mes. I segons aquesta notícia, a Colòmbia, el govern ja ha creat 1.414 negocis, que són un total de 21.053 espais de treball i llocs de treball per la gent que treballi. Amb això vull acabar llançant-vos una pregunta. La meva pregunta és, molta gent creu que això és marketing i que només ho diuen per dir i que no té res més, però estaríeu dient que tant el govern de Colòmbia, el Banc Santander i BlackRock, una dels majors fons d'inversió del món, està fent marketing només per guanyar diners? D'acord, moltes gràcies. Teniu la paraula Baix Montseny, endavant. Les últimes 5 paraules que heu dit les podeu repetir? La pregunta és que al final no s'ha entès el que heu dit. Gràcies. D'acord, si podeu repetir la pregunta també, per favor, la Salle. La meva pregunta era que si creieu que tant el govern de Colòmbia com BlackRock com el Banc Santander d'Espanya, totes aquestes iniciatives que estan fent de sostenibles, si creieu que és només marketing? Ara millor, veritat, Baix Montseny? Sí, molt millor. Gràcies. Vale. Doncs quan vulgueu teniu la paraula. Vale, d'acord. Començo. En cap moment nosaltres hem dit que això fos màrqueting. O sigui, només els bancs el que fan no és només màrqueting, fan el màrqueting basat en l'economia, potser no és veritat, sinó que els governs potser no fan el suficient per lluitar en el canvi climàtic. I molts cops sí que és veritat que empreses s'aprofiten de que la gent ara està amb això
de l'ecologia per aprofitar-se i treure'ls molts més diners, perquè a les persones riques, per al consumisme i tot això, no els interessa el benestar de les persones. Ells ja tenen un benestar propi. O sigui que el que els interessa és enriquir-se més aprofitant-se dels altres. I com hem dit anteriorment, el govern no canviarà. Per tant, l'única opció possible és que canviem nosaltres. Però encara que canviem, tot l'esforç que puguem fer no serveix, ja que aquest tipus de canvis són gestos insignificants, sense repercussió, comparat amb el monstre global productiu. I només serveixen per callar la pròpia consciència i fer recaure del particular a l'obligació moral. A més, les opcions d'energies renovables són molt més cares que les energies brutes. I hi ha part de la població que prefereix estalviar-se els seus ingressos en algú que els faciliti la seva vida a curt termini, en lloc d'invertir en energies que cuidin el planeta. A part, aquests ingressos s'acaben destinant en un consum constant del que tothom vol anar a l'última i consumeixen uns productes que es podrien estalviar, el que fa que els particulars també facin de la seva pròpia obsolència programada dels seus béns gastats i llançats una vegada i una altra. Tampoc ajuda que la gent no hi cregui en el canvi climàtic. És un 2% dels ciutadans espanyols, aproximadament 1 milió de persones. Aquesta gent no farà res per canviar i seguirà utilitzant energies brutes que farà que el problema vagi pitjor. Com hem vist, no pot ser el canvi no pot estar en els mateixos particulars, ja que no tenim ni la força ni la dedicació suficient per canviar el rumb econòmic del país i molt menys d'un món sencer. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Baix Montseny. Endavant. D'acord. En conclusió, nosaltres no creiem que el creixement de l'economia sigui compatible amb el benestar del medi ambient, per una simple causa. Quina? L'humano. L'ésser humà és incapaç de centrar els seus propis esforços en quelcom que no li resulti immediatament beneficiós. Al principi, hem parlat d'un estudi que defensa que cal el decreixement de l'economia per poder combatre el medi ambient i la possible solució definitiva en un tractat a escala mundial, per reduir dràsticament la producció, per tal de reduir també la contaminació. Però com ja hem dit, un acord entre tots els països del món és inviable, ja que entren en joc interessos dels grans multinacionals i l'economia i la política es rendeixen a ells. És a dir, és impossible que els governs centrin esforços en buscar resultats no immediats i que, a més, ningú assegura que tinguin uns bons resultats. Per una altra banda, hem vist que cada persona té la capacitat de canviar la seva manera de viure per tal de reduir mínimament la seva pròpia petjada mediambiental. Però els resultats són gairebé nuls en el clima. I, per tant, són extremadament més costoses que les convencionals. I, al final, és preferible tenir una economia pròpia, estable, en lloc de tenir cura del medi ambient, sense obtenir resultats clars. I, un altre cop, centrem els esforços en resultats immediats. I, finalment, molta gent no hi creu en el canvi climàtic i segueixen produint grans quantitats d'efecte hivernacle que farà que es difumini l'acció dels qui, i tot amb pocs resultats, intenten tenir una vida més neta. I com també hem pogut veure, l'ésser humà no és un ésser benevolent, sinó que és un ésser profitós, que fa el que sigui per enriquir-se sense pensar en els altres, ni en el benestar mundial. I tot, i tenir l'advertència de que s'està carregant la vida ell sol, és incapaç d'actuar per frenar la terrible màquina d'autodestrucció que ell mateix ha creat. És a dir, no fa res per millorar el que ell ha fet que empitjori. Això és tot. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I per finalitzar, teniu la paraula a la Salle Figueres. Molt bé, la nostra conclusió és que el creixement econòmic és totalment compatible amb el respecte al medi ambient. I sí, és una afirmació. Durant aquests anys hem pensat que les petites accions que fèiem durant el nostre dia a dia per acabar la contaminació global eren insignificants. I no ho són, ja que cadascú fiqui un granet de sorra acabarem creant un castell i això serà la fi de la contaminació. Per continuar, m'agradaria dir que les empreses mai volen tenir els seus clients no satisfets.
Molt bé, moltes gràcies. Enhorabona, oradors i oradora. Ho heu fet molt bé per ser aquest primer debat i us volem agrair molt especialment que malgrat les circumstàncies i pantalles, mascaretes i tot el que tenim entremig, hàgiu fet possible que arrenquem avui aquesta lliga de debat de secundària i batxillerat. Molta sort per als debats que vindran al llarg del matí i, com sabeu, en aproximadament unes 48 hores us enviarem el resultat d'aquest debat. Ens veiem d'ací una estoneta en més debats. Vinga, fins després. Enhorabona. Molt bon dia a totes i a tots, de nou. Seguim amb el següent debat de la fase local de la Universitat de Girona, de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives d'Universitats. I en aquest segon debat intervindrà, en primer lloc, l'Institut de Vidreres, que defensarà la posició a favor, i a continuació, en segon lloc, l'Institut Illa de Rodes, que defensarà la posició en contra. Ara agrairé al capità de l'Institut Vidreres que presenta el seu equip. Hola, bon dia a tothom. Des d'aquí l'Institut Vidreres. En aquest primer debat tenim dos alumnes de primer de batxillerat. Aquí a la meva dreta Jordi Torres Casana i aquí a la meva esquerra Aniol Cavaller. Que vagi molt bé, molta sort també als nostres contrincants i esperem que sigui un bon debat. Gràcies. Jo soc Xavi Cintes, perdó. Digues, digues. Digues, jo soc Xavi Cintes. Molt bé. Molt bé, doncs ara agrairé a la capitana de l'Illa de Rodes que presenta el seu equip. Hola, bon dia. Jo em dic Montserrat Ballosera, soc la capitana de l'equip de l'Illa de Rodes, que està format per 8 alumnes, entre primer de batxillerat i quart d'ESO. Són en Juanfran, la Rim, la Nina, la Ikram, en Santi, en Yassin, la Tatiana i en Ryan. En aquest debat defensarem la postura en contra i els dos oradors del debat seran la Tatiana, que farà la introducció i el segon torn d'interpel·lacions, i en Yassin, que farà el primer torn d'interpel·lacions i la conclusió. Estem molt contents de poder participar en aquest debat i molta sort a tots. Molt bé, moltes gràcies. Doncs escolteu, si esteu preparades i preparats, encetarem aquest debat, val? Molt bon debat als dos equips i quan estigueu preparats ens feu així, com sabeu, i engegarem el crono. Teniu la paraula, en primer lloc, l'Institut Vidreres. Quan vulgueu, endavant. Doncs nosaltres, abans que res, volem agrair a la xarxa Vicenç Vives i a la Universitat de Girona per donar-nos aquesta oportunitat de participació. Però abans que profunditzar en el tema, volem dir que a la pregunta és el creixement econòmic global compatible amb el respecte al medi ambient? Creiem que sí, però aquesta pregunta la volem matitzar una mica. Volem dir que aquest respecte amb el medi ambient nosaltres l'entenem com respecte a l'ecologia, a la biologia i sobretot respecte a l'ambient rural, o sigui, a l'ambient que també està involucrat l'ésser humà. Llavors, nosaltres volem dir que proposem aquest canvi i aquesta millora, però deixant de costat el capitalisme i utilitzant variables per mesurar l'economia d'un país, com per exemple l'agricultura de proximitat, el consum responsable, condicions mediambientals, etc. Llavors, nosaltres creiem que continguent aquestes variables a favor i amb l'augment tecnològic, realment aquesta utopia és molt possible. Llavors, som totalment optimistes en que podem aconseguir una unió entre economia i ecologia i crear la bioeconomia. També creiem que l'economia va totalment enllaçada a l'ecologia, ja que si no tens recursos d'on extreure per produir o per millorar la qualitat de vida, doncs realment no tindràs mai un augment econòmic. Llavors creiem que millorar l'ecologia és millorar l'economia. Per tant, l'ecologia hauria d'estar davant de l'economia. També creiem que s'ha de canviar el sistema polític actual, ja que tenim uns valors que realment no són afavoribles en aquest tema.
Llavors, canviant aquest sistema polític, també afavoriríem aquest augment econòmic global i a poc a poc aconseguiríem sortir d'aquesta situació. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Illa de Rodes. Endavant. William Ruckelshaus, qui va ser administrador de l'Agència de Protecció Ambiental del Govern dels Estats Units, va dir: la natura ens proporciona un territori, però només si tornem la nostra gana. I és que l'ésser humà és un dels més... No se m'assent bé? No se m'assent bé? Sí, s'ha contallat una miqueta. Si vols, t'importa poder, tornem a començar, reiniciem el crono sense sí. cap problema. Potser ha hagut alguna interferència, no passa res. Em sap greu per tu, però sí, ara reiniciarem. No. Si pots tornar a començar, a veure si ara funciona una miqueta més fluid. Quan estigues... Se m'assent bé ara? Ara sí, ara sí. D'acord. Vinga, endavant. William Ruckelshaus, qui va ser administrador de l'Agència de Protecció Ambiental del Govern dels Estats Units, va dir: la natura ens proporciona un dinar gratuït, però només controlem la nostra gana. I és que l'ésser humà és un dels més poderosos de la Terra, pel simple fet de que l'evolució ens ha dotat de la capacitat de fer una societat molt més complexa. Per això, les nostres decisions influeixen en el destí de la Terra. Però en aquest destí, potser no tan llunyà com pensem, és possible fer compatible el creixement de l'economia amb el respecte al medi? Doncs nosaltres creiem que no és possible fer aquests dos conceptes compatibles. Perquè vivim en un món on no només el model econòmic, sinó també el social, es basa en uns valors capitalistes i consumistes que porten a la contaminació del planeta i a l'esgotament dels recursos naturals. Un model que també fomenta les diferències entre països i que ens deixa, per una banda, els països desenvolupats, que tenen el poder de decisió en els àmbits polítics, econòmics i científics, i, per altra banda, els països subdesenvolupats, on la majoria de la població viu en una situació de pobresa i on intentar aplicar unes mesures que siguin respectuoses amb el medi ambient només empobriria més la seva població. Aquest model econòmic de creixement basat en l'extracció de recursos naturals renovables i no renovables posa en perill l'equilibri ecològic mundial i ens obliga a buscar solucions que, a dia d'avui i amb l'escassetat de recerca científica, són no només escassos, sinó que els existents són poc útils a gran escala. Molt bé, moltes gràcies. Em sembla que en aquesta segona prova t'hem sentit, o jo almenys t'he escoltat amb la veu una miqueta trencada, però sí que podia seguir els arguments. L'equip contrari l'heu pogut seguir, és a dir, estava la veu com trencada, però se seguia, més o menys, no? Sí, més o menys. Ens ha costat una mica, però més o menys. Ja, hem hagut d'estar molt atents i atentes al que deia. Bé, si després tornar a passar, perquè com ens ha passat ja alguna vegada, tot i que... En la normativa de la competició diem que, òbviament, heu d'estar en pantalla. Sí que entenem que hi ha casos especials, quan la gent està a casa seu, que potser no té tanta connexió, que potser aleshores el que faríem seria anul·lar la càmera d'aquesta oradora, perquè quan anul·lem la imatge, aleshores surt millor el so, val? Però ja provarem. Si no és absolutament necessari, preferim que esteu tots en pantalla, d'acord? I aleshores això no penalitzaria a ningú perquè són circumstàncies una miqueta especials. Bé, doncs seguim. Teniu ara la paraula a l'Institut Vidreres. Endavant. Davant la introducció dels nostres contrincants, pensem que per recolzar la tesi de que sí és possible un creixement econòmic global, s'ha de creure en el futur. I el futur, per a nosaltres, és tecnologia, companys. Perquè la tecnologia ens podrà donar eines en un futur no molt llunyà per respectar tant l'economia com el medi ambient. Aquest futur només serà, serà realitat si respecta el medi ambient. En el tema economia i ecologia existeixen dos conceptes que neixen de la mateixa paraula, oikos, que vol dir casa. Oikos
pot ser representatiu en els dos conceptes. Per què? Per tant, ecologia és cura del medi ambient i economia és tenir cura de la casa. I per això nosaltres creiem que ecologia és un símil i vol dir el mateix que economia. A nosaltres, en aquest sistema, l'actual no ens agrada. No volem ni més producció ni més consum. El que busquem nosaltres és un sistema que sigui qualitatiu i ens ajudi a... No volem un capitalisme destructiu. Per això nosaltres volem humanitzar l'economia. I això significarà dignificar el medi ambient i fer una economia més justa que tingui cura del medi ambient. En aquest cas, nosaltres no volem comprometre el nostre futur i els nostres futurs descendents en un medi ambient destruït. Per això volem tenir cura de que l'economia sigui justa i qualitativa. També el que nosaltres pot semblar és que vosaltres potser penseu que això és una utopia i que som uns somiatruites. Però anteriorment, moviments tan futuristes han estat clars i si no, per exemple, no tindríem, les dones no tindrien dret a vot perquè anteriorment era una utopia molt futurible. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Illa de Rodes. Endavant. Diversos documents, entre ells el document oficial de la cimera del 2005, es parla del desenvolupament sostenible, que ha de permetre satisfer les nostres necessitats sense perjudicar el medi ambient, és a dir, sense comprometre els recursos naturals i les possibilitats del desenvolupament de les futures generacions. El desenvolupament sostenible es basa en tres premisses que, per nosaltres, són una utopia. Com a primer punt hi trobaríem el medi, on les activitats haurien de ser compatibles amb la preservació dels ecosistemes i de la biodiversitat, però que en canvi no ho són. L'augment de la producció i la comercialització de béns produeix un alt nivell de contaminació, pel que a la llarga té conseqüències irreparables pel medi ambient, com per exemple ara seria la presència de residus tòxics als rius, la presència de plàstics als mars o fins i tot l'emissió del gas hivernacle que produiria un escalfament al planeta. Com a segon punt, hi trobaríem la societat. Aquesta hauria d'aconseguir ser més justa, erradicar la pobresa i, sobretot, garantir una qualitat de vida per tots els habitants del planeta. I com a tercer i últim punt, hi trobaríem l'economia, on s'hauria d'aconseguir una gran riquesa tenint en compte els valors dels humans i el respecte al medi. L'explotació dels recursos naturals provoca grans problemes, ja siguin en els recursos renovables com en els no renovables. I s'ha de dir que avui en dia s'extreu un 50% més de recursos que fa 30 anys. I això es preveu que dintre d'uns anys l'esgotament del carbó serà imminent i que dintre d'uns 30-50 anys aproximadament no hi haurà tants recursos com, per exemple, l'heli, segons dades aportades per Greenpeace. Vosaltres dieu que baseu la pregunta proposada per la biologia, ecologia, etc. Per tant, vol dir que s'haurien de destinar diners cap a aquests aspectes. Com ho han de fer els països més pobres que hi destinessin aquests diners a la sostenibilitat, que no fan res, que empobrir la seva població? Per tant, nosaltres doncs, pensem que el creixement econòmic no és favorable a un bon estat del medi. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a l'Institut Vidredes. Davant el que han dit els nostres contrincants, aquesta visió pessimista, nosaltres creiem que l'ésser humà s'ha anat desenvolupant i ha anat evolucionant. Sabem que, per exemple, en el període del Paleolític, quan es van acabar els boscos, es van haver d'adaptar a la seva nova realitat. Veient el comportament que van passar en el passat, per què nosaltres no ens podem adaptar en un sistema que sigui tant econòmicament estable com mediambientalment correcte? Nosaltres creiem en la ciència. I nosaltres creiem que en un futur no gaire llunyà ens podem adaptar a un progrés que sigui tant econòmic com mediambiental. Al mateix temps, comprenem que hi ha problemes. Actualment hi ha problemes, siguin mediambientals o econòmics. I creiem que s'ha de fer un cop de puny sobre la taula i capgirar el sistema de convivència. Nosaltres creiem que no creiem, per exemple, les macrodades que siguin el PIB, que només mesuren la riquesa d'un país, dels països pobres com dels països més rics.
Creiem que aquestes macrodades ens donen poca informació sobre el benestar de les persones. Per exemple, nosaltres no creiem únicament en el creixement econòmic capitalista d'un país. Creiem també en el benestar de les persones i el benestar del medi ambient. Per això, nosaltres creiem que hem de fixar una responsabilitat humana del nostre entorn natural, que no vol dir que nosaltres creiem en un augment de consum ni tampoc de producció. Nosaltres això no volem. Nosaltres volem altres fórmules i altres maneres d'entendre l'economia, que tant pot ser l'economia verda com la bioeconomia i les energies verdes. També, com ens has preguntat tu, vostès, nosaltres creiem en la solidaritat de tots els països perquè, per exemple, països que no tenen una economia tan rica puguin desenvolupar-se amb una ajuda que sigui mundialment possible. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a l'Illa de Rodes. Endavant. Se me sent bé? D'acord. Antonio Turiel, qui és doctor en física teòrica i investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques, té una entrevista on parla de la crisi del petroli. Vosaltres parleu d'un canvi que s'hauria de fer on la tecnologia s'hauria de començar a orientar cap a l'avenç que respecti el medi ambient. Però és que la crisi arribarà abans del canvi. Aquesta crisi del petroli és un tema tabú i es preveu que en un període de menys d'una dècada caigui de tal manera en què es produeixi una crisi mundial, perquè és un element molt més present en les nostres vides del que nosaltres creiem. No només tindríem problemes amb el transport, els camions necessiten petroli, els autobusos, els grans transports necessiten petroli. No pots fer un avió elèctric. La maquinària pesant també es veuria afectada. Els tractors, el sistema agroindustrial en general. No podríem mantenir l'escala actual de l'economia. El món està basat en un sistema en el que cadascú té una rentadora a casa seva. I si no la poguessin tenir, el canvi seria tan gran que la societat no sabria adaptar-se. També parlem molt dels recursos que ja estan estudiats, però són energies com, per exemple, l'eòlica o la solar, que per començar només produeixen energia elèctrica, que és menys del 20% de l'energia utilitzada en els països desenvolupats. I a més, aquest tipus de recursos no poden substituir a recursos com el petroli o el carbó, que són essencials per a alguns processos que necessitem a dia d'avui en la nostra societat. Molt bé, moltes gràcies. L'heu pogut seguir, Institut Vidreres? Jo igual que abans, amb la veu trencada, però els arguments els seguim. Sí? Val, d'acord, molt bé, doncs gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou, l'Illa de Rodes. Però, perdó. Després de l'exposició dels nostres arguments i del debat contra l'equip contrari, volem ressaltar les nostres conclusions. Està clar que avui en dia la investigació científica és insuficient i ens falten recursos per poder substituir els recursos dels quals estem acostumats, encara que hi ha recursos dels quals són molt essencials que són pràcticament insubstituïbles. I ens falta informació dels governs sobre les previsions de les crisis relacionades amb el petroli. La idea principal dels liberals, com Adam Smith, que defensava que el mercat es regula tot sol, no ajudava a que aquest món fos més sostenible. El creixement econòmic dels països rics fomenta la pobresa dels països pobres, que no tenen eines dels països del nord per poder dur a terme una política sostenible sense empobrir la seva població. L'economista francès Serge Latoche, juntament amb altres experts, apoyaven la idea de la via del decreixement sostenible per evitar que el creixement econòmic acabés amb l'esgotament dels recursos naturals. Un estudi en què ha participat l'Institut de Ciències i Tecnologies Ambientals de la UAB va ser en apoyar la via del decreixement sostenible,
més que res perquè volien evitar les amenaces de l'escalfament i del consumisme. Com va dir l'arquitecte Richard Rogers, l'única manera de millorar la qualitat del medi ambiental és involucrar-hi el món sencer. I això està clar que en la nostra societat capitalista i consumista és gairebé impossible. No volem acabar sense agrair a la xarxa Vives per la seva organització, a la Universitat de Girona pel seu acolliment i sobretot a l'equip contrari per poder haver debatre amb els nostres arguments. Moltes gràcies a tots i a totes. Molt bé, moltes gràcies. Ja per finalitzar, teniu la paraula a l'Institut Vidreres. Doncs nosaltres ja hem donat tots els nostres arguments també. Volem recalcar sobretot el punt en el que nosaltres volíem canviar com veure un país econòmic en comptes de pel PIB i per aquest tipus de dades. Volíem sobretot parlar d'aquesta agricultura de proximitat, aquest consum responsable, aquestes variables que hem mencionat abans. Llavors, també volíem recalcar sobretot la solidaritat que s'ha de generar amb aquest canvi polític que hem recomanat a la societat en general, al món global. I que la solidaritat seria com aquesta mini-empenta que permetria que tots els països a poc aconsegueixin aquesta estabilitat que nosaltres desitgem, aquesta utopia que volem. Llavors, nosaltres, òbviament, que també tenim un punt de realisme, sabem tot això de la situació de pobresa i per això realment creiem que és el moment on més optimisme s'ha de tenir perquè és quan més forces positives has de donar perquè si dones forces negatives realment no aconseguiràs res. I com hem dit abans, l'ésser humà sempre ha assolit tots els reptes que ha tingut per davant amb aquesta energia positiva que tenia el d'enfrontar aquests mateixos reptes. Llavors nosaltres, sobretot, el que ja he dit, volíem recalcar la solidaritat, les macrodades, aquesta variant de política, ja que creiem que canviant la política es canvia la responsabilitat dels ciutadans, es canvia la seva educació, es canvia aquesta economia que tenim feta, aquest capitalisme destructiu que estem totalment en contra. I sobretot que assoliríem l'utopia que realment desitja aquest món per tenir aquesta estabilitat. També volíem agrair a la xarxa Vicenç Vives i l'Institut de Girona, o sigui, a la Universitat de Girona, per donar-nos aquesta oportunitat i sobretot gràcies als nostres contingents per donar-nos aquest lloc per poder debatre. Molt bé, gràcies a vosaltres. Enhorabona, oradors, oradora. La veritat és que heu fet un molt bon debat. I us volem agrair molt especialment l'esforç que heu fet enguany per connectar-vos i per participar, siga com siga, als passadissos des de casa i amb mascaretes, perquè la veritat és que l'esforç que heu fet, bueno, jo penso que ja mereix molt la pena. Enhorabona, als dos equips. Com sabeu, en aproximadament unes 48 hores us enviarem el resultat del debat. I bé, ens veiem d'ací una estoneta amb més debats. Molta sort als dos equips i fins d'ací un poquet. Vinga, fins ara. Vinga, les rodes, Salut. Molt bé. Sí. Molt bon dia a totes i a tots de nou. Seguim amb la fase local de la Universitat de Girona de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives d'Universitats. I en aquest tercer debat intervindrà, en primer lloc, l'Institut Carles Rahola, que defensarà la posició a favor. I a continuació, la Salle Figueres, que defensarà la posició en contra. A continuació, agrairé a la capitana de l'equip de l'Institut Carles Rahola que presente al seu equip. Endavant. Bon dia, sóc la capitana de l'Institut Carles Rahola i Llorenç de Girona, que tenim com a centre de referència la Universitat de Girona. El nostre equip està format per 6 estudiants de segon de batxillerat, l'Aglam Kadri Kersasi, l'Alba Ortega de Riba, en Lluc Mateu Lau, l'Aina Colman Bes, la Berta Perales Saperes i la Carlota Johnson Morales. Volem agrair a la xarxa Vives d'Universitats l'organització d'aquest event que ens permet posar en pràctica les habilitats comunicatives, a la Universitat de Girona pel seu suport des de la distància i a tots els membres de la comunitat educativa del nostre centre que ens han ajudat a fer possible aquest debat en les circumstàncies actuals.
Molt especialment volem agrair la col·laboració de la professora jubilada Teresa Palou, que fins l'any passat va ser una de les participants més actives a promoure la Lliga de Debat i que per circumstàncies actuals doncs, ni tan sols pot venir al centre. Llavors, tot seguit, parlaran en la posició a favor l'Alba Ortega i de Riba, que farà la introducció i la conclusió, i en Lluc Mateu i Lau, que farà les dues interpel·lacions. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Agrairé ara al capità de la Salle Figueres que presente el seu equip. Molt bé, doncs si esteu preparades i preparats engegarem aquest debat. Molta sort als dos equips i bon debat. Teniu la paraula en primer lloc l'Institut Carles Rahola. Ja sabeu, quan estigueu preparats ens feu així i engegarem el crono. Endavant. Bona tarda. En primer lloc volem donar les gràcies a la xarxa i les universitats per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest debat. Estem aquí per defensar que el creixement global de l'economia és compatible amb el respecte al medi ambient. Sabíeu que a Holanda s'ha desenvolupat el projecte del Fairphone, un smartphone intel·ligent dissenyat i produït amb el mínim impacte negatiu possible per a les persones i el planeta? Cada vegada apareixen més projectes que inverteixen en productes que tenen en compte el medi ambient. L'augment de consciència i alarma climàtica han provocat que es col·loqui més en el punt de mira el compromís social de les empreses amb el planeta. I, conseqüentment, els clients mostrin més fidelitat a aquelles que opten per introduir uns sistemes de producció i de fabricació de caràcter sostenible. Un procés que va més enllà de la responsabilitat social corporativa i en el qual l'economia circular està sent clau, ara i ho continuarà sent en un futur, davant de la falta de recursos naturals i la necessitat de posar en valor els subproductes i residus. A més, davant d'aquesta demanda de canvi, els últims anys hem pogut comprovar l'aparició d'activistes com la Wangari Muta i propostes per a frenar l'esgotament dels recursos naturals i la degradació del medi ambient. Tot això representa un primer pas, l'inici d'una nova preocupació que ens permeti avançar cada cop més en el desenvolupament d'unes economies sostenibles. Però sembla que no acaben de convèncer aquestes propostes als alts càrrecs governamentals ni a una part de la població. Mal totes aquestes evidències, l'equip contrari es defensarà que no és possible créixer econòmicament sense perjudicar l'ecosistema. Nosaltres us demostrarem amb arguments sòlids, incontestables, que aquest creixement és possible. Els nostres primers arguments són l'augment de consciència general, la demanda de responsabilitat social en les empreses, l'ús de fons d'energies renovables com a mitjà per assolir un creixement econòmic i tots aquests. El canvi és necessari i urgent, perquè tal com diu la Greta Thunberg, se'ns crema la casa. Moltes gràcies. Ha estat un plaer. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula la Salle Figueres. Bon dia, membres del jurat i companys i companyes de l'altre equip. Jo soc la Paula Blanco i jo...
Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula de nou el Carles Rahola. Endavant. Un moment. La RSC és la integració voluntària per part de les empreses en les preocupacions socials i mediambientals, en les seves operacions comercials i les seves relacions amb els seus interlocutors. Cada cop apareixen més empreses que tenen en compte l'impacte mediambiental en el seu procés de producció. És més, durant aquesta última dècada han sorgit exemples de societats verdes que a poc han modificat els seus materials de producció i l'impacte per aconseguir obtenir una imatge millor. És per això que l'economia sembla estar més que mai a favor de la sostenibilitat. Sembla que no és compatible cuidar l'ecosistema, lluitar contra el canvi climàtic, innovar i obtenir beneficis, perquè sembla que les empreses més exitoses són aquelles que es lucren de l'explotació de recursos i que actuen sense cap mena de compromís amb la societat. Doncs no, avui us venim a desmentir aquesta creença. Us presentem dos exemples de compatibilitat del creixement econòmic amb la millora de qualitat ambiental. Primer, ens trobem Danone, l'empresa fundada a Barcelona i avui internacional, considerada una de les 10 companyies d'aliments i begudes amb major presència al món i amb un pes importantíssim a la borsa. El seu compromís amb el medi ambient, que ha aconseguit que un 81% dels envasos siguin reciclables, reusables o compostables. A més, el 2019, l'empresa va reduir a prop d'una quarta part de les seves emissions de CO2, 5 anys abans del que havien marcat els seus objectius i compromisos per al 2025, i planegen reduir la petjada del carbó a zero, al 2050. HP és la segona, creada en 1939 a Califòrnia i actualment líder dels mercats en impressores i ordinadors. HP cotitza a la borsa de Nova York i és la desena per la seva valoració en el sector de tecnologia. Alguns objectius que ha aconseguit HP per la lluita contra el canvi climàtic han estat reciclatge de més de 4.700 milions d'ampolles de plàstic, més de 875 milions de cartutxos de tinta i més de 114 milions de penjadors per fer nous cartutxos de tinta, establir un compromís per potenciar l'economia circular aprofitant els recursos de nou. És per això que l'economia està més que mai a favor de la sostenibilitat. Molt bé. Teniu la paraula la Salle Figueres. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. A continuació teniu la paraula a l'Institut Carles Rahola.
Segons la resposta, la pregunta que ens has fet, la resposta és que nosaltres no som qui ha de donar aquesta solució, estem aquí per debatir-ho, però el que sí que nosaltres volem promulgar és que tant les lleis com les fonts polítiques com les empreses es conscienciïn del problema actual i prenguin mesura per contrarrestar aquests efectes. I com ara explicaré en la segona argumentació, que no només això porta, o sigui, no només això porta un benefici per al món, sinó també porta un benefici econòmic. L'imminent canvi climàtic i l'esgotament de combustibles fòssils s'han convertit en una amenaça que ha incentivat molts països a buscar fonts d'energia alternatives. És més, s'han incrementat l'ús i inversions en aquestes, amb el fi de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i augmentar l'oferta d'aquest tipus d'energia. És per aquest motiu que tenim en compte que els principals recursos energètics actuals són nocius per al medi ambient, hauríem de plantejar la possibilitat de l'ús de recursos renovables que garanteixin aquesta energia. Aquests últims anys s'ha comprovat com fonts d'energia com la hidroelèctrica, la biomassa, la geotèrmica i l'eòlica han esdevingut superiors a les indústries del petroli, el gas i el carbó, tant els aspectes econòmics com en els energètics. Sent l'energia solar fotovoltaica i l'eòlica les fonts més assequibles a l'hora de generar electricitat. A més d'això, s'ha de tenir en compte que a banda de ser assequibles s'han convertit en solvents, és a dir, el cost de l'energia ha esdevingut menor. Avui dia es pot considerar que la majoria d'energies que s'obtenen a través de recursos inesgotables són més barates que les que no. Des d'una perspectiva econòmica, això suposa una molt bona notícia, ja que si tenim menys costos de producció, s'augmenta la competitivitat i els beneficis i, conseqüentment, la taxa d'ocupació, creant milers de llocs de feina que garanteixen energia a una població mundial que cada cop augmenta més ràpidament. Tal com diuen les xifres de Greenpeace, un model econòmic que aposti per fonts renovables no seria l'opció més segura per al planeta, sinó també per a l'economia. Per il·lustrar-ho, Espanya podria estalviar més de 200 milions d'euros a l'any a mitja apostant per aquesta. I qui va fer l'estudi al país de Colòmbia que has nombrat? Molt bé, teniu ara la paraula la Salle Figueres. Molt bé, moltes gràcies i enhorabona a l'oradora per la capacitat de concentració i seguir parlant. No és la primera vegada que en aquestes fases locals intervé el centre d'alguna manera espontània, o sigui que no patiu, això forma part de la competició. Bé, encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou, la Salle Figueres. Endavant. Las empresas están creciendo tanto económicamente como productivamente.
1958. Va ser comissari europeu de la ciència entre 2004 i 2009 i del medi ambient entre 2010 i 2014. Una de les seves grans frases va ser: si creus que l'economia és tan important, només intenta aguantar la respiració mentre comptes tots els teus diners. Una de les claus és la sostenibilitat. La sostenibilitat no es pot portar a terme sense ni un bon ambient ni amb un món natural, perquè en un món contaminat moltes empreses perdien moltes coses de les que consumir i moltes energies de les que alimentar-se. El diòxid de sofre, diòxid de nitrogen, sulfur d'hidrogen, monòxid de carboni són algunes de les partícules i substàncies que aquestes empreses llencen a l'aire. I saber també que l'impacte de la indústria sol produir en les àrees aigua, residus i energia. Doncs, per aquest motiu, això s'ha convertit en una lluita, l'indústria contra el medi ambient, una lluita que no podem perdre. Finalment, volia agrair a l'Institut Carles Rahola i a les Xarxes Vives per promoure aquesta iniciativa. Molt bé, moltes gràcies. I ara, per finalitzar aquest debat, teniu la paraula l'Institut Carles Rahola. Ara més que mai es parla de la possibilitat d'un futur verd, d'una economia sostenible. El simple fet d'estar avui debatent sobre aquest tema n'és una clara evidència. En aquest debat, nosaltres hem defensat la compatibilitat del creixement econòmic amb la sostenibilitat. Els principals arguments en els quals ens hem centrat per defensar la nostra tesi han estat l'urgència d'utilitzar recursos alternatius que no siguin nocius pel medi, la necessitat de les empreses d'actuar en polítiques basades en la responsabilitat social corporativa i la fervent demanda de canvi que ha sorgit per part de la població. Tal com hem expressat en les nostres refutacions, hem pogut comprovar el creixement de la consciència general sobre la situació de crisi climàtica. La pròpia població demana un canvi en el modus operandi del govern per la inactivitat davant d'aquest canvi climàtic. Altrament, hem recalcat la necessitat de les empreses de renovar i transformar en sostenibles les seves activitats econòmiques i processos productius, ja que, tal com hem dit, no només aporten un benefici per a tots, sinó que les mateixes empreses en surten beneficiades. També hem arribat a la conclusió de la necessitat que l'economia creixi, però no en l'àmbit de l'hiperconsum, sinó de la cura del medi ambient, mitjançant la recerca i l'ús de noves fonts d'energia que, tal com hem esmentat, resulten rendibles. De totes maneres, segurament molts ens direu que aquest creixement és una utopia enfocada al futur, un canvi hipotètic que hauria de ser extremadament radical i que no contribuiria al creixement. Doncs bé, és possible que el creixement sigui lent, però avui hem demostrat que encara que sigui lent, és beneficial. L'assoliment del desenvolupament sostenible imposa un gran repte al món acadèmic, el de l'elaboració, com més de pressa millor, de models alternatius de desenvolupament, amb vista a enfrontar el nivell aconseguit per la degradació del medi ambient i per a donar resposta a les apressants necessitats de les poblacions que viuen en condicions d'endarreriment. És un fet. Les economies del futur seran verdes o no hi haurà futur. Merci. Molt bé, moltes gràcies. Enhorabona als dos equips, oradores, oradors. Us agraïm molt especialment l'esforç dels centres de Capità i de Capitana i de tot l'alumnat per adaptar-se enguany a aquest nou format i a totes les circumstàncies. I bé, com sabeu, en aproximadament 48 hores us farem arribar el resultat del debat i seguim veient-nos al llarg del matí en aquesta fase local. Enhorabona i fins després a tothom. Molt bé, bon dia a totes i a tots de nou. Seguim amb la fase local de la Universitat de Girona, de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021, de la xarxa Vives d'Universitats. En aquest quart debat intervindrà en primer lloc l'Institut Baix Montseny, que defensarà la posició a favor. A continuació, en segon lloc, l'Institut de Vidredes, que defensarà la posició en contra. Agrairé ara en primer lloc a la capitana de l'equip de l'Institut Baix Montseny, que presenta el seu equip. Endavant. Hola, molt bon dia. Nosaltres som l'Institut de Baix Montseny de Sant Celoni. Els membres de l'equip són el Tor, l'Adri, la Carme, l'Aran, la Paula i la Berta. I els que participaran ara en aquest debat seran la Irene en el Tor 1 i el Tor 3 i el Kilian en el Tor 5 i en el Tor 8. Moltes gràcies i molta sort. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.
Ara agrairé al capità de l'Institut de Vidreres que presenta el seu equip. Hola, bon dia a tots i a totes. Des d'aquí l'Institut de Vidreres. En aquest segon debat tenim un equip nou. Aquí la meva tenim en Miquel i aquí a la meva esquerra la Lara, en aquest segon debat. Molta sort a tots i a totes i que vagi molt bé. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs bé, si esteu preparades i preparats, encetarem aquest debat. Molta sort als dos equips i bon debat. Teniu la paraula en primer lloc l'Institut Baix Montseny. Quan vulgueu, endavant. És un plaer estar aquí. Moltes gràcies, Xarxa Vives. Dit això, començo. Sabem que el creixement econòmic es basa en l'augment de la quantitat de béns i serveis produïts en un país durant un període de temps. I sabem que aquests béns són objectes que podem veure, tocar i, sobretot, comprar. Però el que no sabem o no volem saber és que per produir aquests béns necessitem grans infraestructures, materials i energies, que majoritàriament no són compatibles amb el medi ambient. I si a això li sumem que aquestes energies envien gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, que són els principals causants de l'escalfament global, que la població no para de créixer, igual que la desigualtat social, i que no tenim suficients recursos per abastir a tota la població, estareu d'acord amb mi que obtenim un resultat estrepitós. Ara bé, hi ha alguna manera de combinar el respecte al medi ambient, la igualtat social i l'èxit econòmic? Sí, amb el que diem desenvolupament sostenible. Bon dia, som la Irene Alamó i el Kilian Fernández en representació de l'Institut Baix Montseny. I estem a favor de que l'economia segueixi creixent a la vegada que protegim l'ecosistema i la biodiversitat. Hem de prendre mesures contra el canvi climàtic, però que la societat segueixi creixent i no s'estanqui. Amb una sèrie d'iniciatives responsables, com modernitzar la maquinària de les fàbriques perquè utilitzin menys aigua i utilitzin energies renovables, serà bo pel medi ambient i pel seu capital. Cada vegada hi ha més empreses que són conscients de les responsabilitats econòmiques, socials i ambientals que tenen. Podem aconseguir-ho. Moltes gràcies i bona sort a l'Institut Vidreres. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Vidreres. Endavant. Bon dia. Som dos estudiants de l'Institut de Vidreres i avui volem agrair a la xarxa Vicenç Vives i a la Universitat de Girona per deixar-nos participar en aquest debat i salutacions als nostres contrincants. Davant de la pregunta, és compatible un creixement econòmic global amb el respecte al medi ambient? Nosaltres creiem que no. I això ho demostrarem amb una sèrie de fets històrics i arguments basats en el nostre dia a dia. L'impacte mediambiental ha accelerat fins tal punt que actualment ens estem plantejant més que mai si estem fent les coses malament. Això no deixa de ser un resultat de totes aquelles accions que alteren el medi ambient i que majoritàriament són provocades per l'ésser humà. Durant aquests últims 300 anys, des de la Revolució Industrial, hem pogut observar una malmesa d'aquesta ecologia i del nostre medi ambient paral·lelament amb el creixement econòmic. Quan major era la producció, major el creixement econòmic i major era la petjada mediambiental que els éssers vius, els éssers humans, estàvem deixant. Anem a ser realistes. Actualment no tenim ni les tecnologies, ni un sistema polític ni econòmic que pugui permetre la compatibilitat d'aquest creixement econòmic amb el respecte al medi ambient. I veient la situació actual i com la contaminació va de la maneta amb els últims creixements econòmics, nosaltres creiem que hauríem de parar i tornar a plantejar-nos tot el que hem fet fins a l'actualitat, ja que només veiem que la contaminació augmenta a la vegada que els creixements econòmics. També creiem que quan hauríem de tenir més en compte l'ecologia i deixar de banda l'egoisme que té l'actual economia. Moltes gràcies i espero que tingueu molta sort. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Institut Baix Montseny. Endavant. Les fonts d'energia, com el petroli, el carbó o el gas natural, estan carregats del medi ambient i això és perquè són energies no renovables.
són energies amb recursos finits, és a dir, arribarà un moment que s'esgotaran. Per això, el desenvolupament sostenible busca canviar aquestes energies perquè no s'esgotin i no contaminin, canviar-les per energies renovables, per energia verda. Tot i així, no només volem deixar d'emetre gasos nocius a l'atmosfera, sinó que també volem disminuir les despeses. Amb aquestes energies renovables, podríem arribar a disminuir la factura de la llum a la meitat. A més, un estudi realitzat el 2016 per l'Institut d'Investigació Ambiental, CEDEF, assegura que un de cada tres ciutadans espanyols vol produir la seva pròpia energia, per exemple, mitjançant plaques solars. Aquí ja tenim energies renovables. Es comencen a veure plaques solars als teulats de les cases o aerogeneradors a les planes. Segons la xarxa elèctrica d'Espanya, actualment al país, un 43,6% de les energies són renovables, amb l'objectiu de que el 2030 sigui d'un 74%. Però realment Espanya podria abastir-se al 100% d'energies renovables? La resposta és que sí, ja que l'exsecretari d'Estat d'Energia espanyol, José Domínguez, en declaracions a Reuters, estima que el país té una potència elèctrica renovable suficient per subministrar 84 milions de famílies, quatre vegades més gran que el nombre actual de llars que tenim. Volem un món lliure de combustibles fòssils i que segueixi creixent l'economia. L'energia verda és el futur. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a l'Institut Vidreres. Endavant. Després d'escoltar les reputacions dels nostres contrincants, defensarem la nostra opinió. Actualment ens trobem en tres processos continus: el creixement, la producció i el consum. Tots ells estan entrellaçats, és a dir, sense producció no hi ha consum, sense consum no hi ha producció i sense producció i consum no tenim creixement. El creixement econòmic agreuja majoritàriament els grans problemes crònics del medi ambient. La qual cosa, en el món en què vivim, és globalitzat i necessitem institucions amb capacitat d'implementar decisions a escala global. I d'això, justament, no en tenim. Som presentistes. Si volem créixer, hem de decréixer. Habitem en un món finit, el qual estem en una emergència mediambiental. Se'ns acaben els recursos. Un estudi analitza la relació entre el tràfic comercial i la contaminació. Els autors indiquen que un augment en la comercialització i els transports provoca un increment en l'índex de contaminació. És a dir, com més activitat econòmica es produeix, major és el consum d'energia i dels serveis de transport. I això implica més costos mediambientals. Entenem que això es tradueix a realitzar una certa investigació, la qual pot ser possible en un futur, però actualment no es pot. Decreixem o duguem a terme el creixement zero, perquè si no, anirem a pitjor. Necessitem no créixer més. Com podem parlar de creixement econòmic si fins ara no ens ha servit? Què proposeu? Seguir igual? Hem d'intentar aprendre dels errors. Nosaltres proposem el decreixement. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula l'Institut Baix Montseny. Responent al tema del debat, òbviament és compatible créixer econòmicament respectant el medi ambient. Tenim recursos de sobre perquè ho sigui. Les empreses tenen els recursos necessaris per poder respectar el medi ambient. El que passa és que no els hi sortiria rendible. És més barat seguir utilitzant les màquines que tenim actualment que canviar-les per unes amb menys emissions i que contaminin menys, o canviar els materials que utilitzem actualment, que són derivats de petrolis, per uns altres biodegradables i que respectin més el medi ambient. El preu a pagar seria un cost més alt de producció i de venda de cost i producció, i eliminar la indústria del plàstic o eliminar-la o reduir-la a nivells que siguin molt menys perjudicials pel medi ambient. D'altra banda, hi ha moltes altres empreses i companyies que estan fent aquest canvi per ser més compatibles amb el medi ambient. Actualment els està sortint més car, però en un futur, quan el canvi hagi de ser obligatori, seran les empreses que vagin pel capdavant. I també el problema és l'economia que hi ha actualment, perquè
perquè l'economia el que busca és la satisfacció de tots. Una bona economia seria una que busqués que tots tinguéssim el mateix i que tots poguéssim viure de les mateixes condicions. El problema és que les empreses i les indústries actualment busquen només tenir beneficis, fent així productes que creiem que nosaltres necessitem, en comptes de fer coses que realment necessitem. I jo una pregunta que us faig és, com podríem decréixer? Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Vidreres. Endavant. De veritat, creiem que sou molt optimistes. Canvis, canvis, però factors històrics i dades actuals, com les que hem dit anteriorment, a la reputació anterior, demostren clarament la incompetència d'aquests dos conceptes, creixement econòmic i respecte al medi ambient. Repetim, estem al límit. Sabem que han hagut millores, sí, n'han hagut durant la història, però l'ara, l'actualitat, ens està demostrant que no han servit, que no és suficient. Canviem el model productiu econòmic capitalista. Intentem redefinir la globalització. Fins ara hem vist que no és compatible. Les revolucions industrials, fa 300 anys, ha hagut un increment de contaminació. Augmenta la producció manufacturada. La riquesa està en mans de la indústria, és a dir, els diners, l'economia, estan en mans de la producció. La qualitat i capacitat de l'ambient ha disminuït. S'acaben els recursos biològics, energètics i opcions ecològiques. Més comunicació internacional, és a dir, globalització, implica contaminació a l'atmosfera, tot incloent també les descargues dels residus industrials. Hem d'intentar aturar-nos, perquè la importància de les noves tecnologies en la mentalitat actual demostra que la renovació de tecnologia, la renovació d'aparells aporta dificultat en el canvi de pensaments i actes de l'actual societat. Hem d'intentar aturar-nos perquè estem creixent massa. Necessitem parar, recalco, decreixem o parem-nos, decreixement zero. El creixement zero, que és la teoria de parar. Però actualment no ens podem permetre seguir endavant. Estem cometent errors. Em sembla que tingueu en compte, que tingueu tanta fe amb la tecnologia, en què podem avançar, però hem d'intentar parar perquè no perdem res. Si esperem, acabarem guanyant i no... Merci. Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Vidreres. Endavant. Bé, per acabar el nostre debat, volem concloure que, tal com hem explicat, nosaltres afirmem que no és compatible un creixement econòmic amb el respecte al medi ambient. Recordeu que hem dit que tota acció humana comporta un grau de contaminació, vulguem o no, i que també comporta l'ús de recursos naturals, que són un dels majors contaminants. Quan més creixement global hi ha, més producció, i quanta més producció, més contaminació. Vostès han dit que es podrien utilitzar energies renovables, les quals actualment creiem que no estan suficientment preparades, ja que no tenim les suficients tecnologies, i que i heu donat bastantes dades sobre problemes, o sigui, sobre solucions aquí a Espanya o als països rics. Nosaltres creiem que no tots els països actualment tenen la capacitat de poder utilitzar energies renovables. I per això tornem a recalcar que un decreixement o un creixement zero seria la millor opció per intentar frenar aquesta crisi climàtica, que és inevitable. També tornem a recalcar que el decreixement seria una molt bona opció, ja que quan més creixem, més contaminació. També mirant una mica l'etimologia de les paraules, veiem que les dues provenen de la paraula oikos, que significa casa. L'ecologia és com la cura del medi ambient i de tota la nostra casa de tothom, i en canvi l'economia seria la cura de la nostra casa més per nosaltres. I creiem que hem de deixar de mirar tant per l'economia i començar a mirar més per l'ecologia i la casa de tothom. I de créixer, en certa part, encara que sigui una paradoxa, seria tornar a créixer, però amb les millores.
Molt bé, moltes gràcies. I ara, per finalitzar, teniu la paraula a l'Institut Baix Montseny. Endavant. Vale. Abans heu dit que som massa optimistes i jo crec que amb optimisme podem millorar molt. I que també amb el decreixement hauríem de deixar d'utilitzar moltes coses, tornar a un estil de vida molt més senzill. I jo crec que actualment no crec que tothom estigui disposat a viure un estil de vida més modern on estem adaptats a totes les comoditats de la tecnologia bueno, que hi ha actualment, telèfons, ordinadors, etc. I també com a, per finalitzar, per les conclusions, és a dir, que com hem argumentat, nosaltres creiem que sí que és compatible el creixement econòmic global amb respecte al medi ambient. L'únic que falta és conscienciar a la gent i a les empreses de que hem de fer un canvi perquè pugui succeir, perquè tenim recursos i la gent disposada a fer-ho. Només falta dur-ho a terme i començar a canviar per poder seguir creixent, a vegades que respecte al medi ambient, amb el desenvolupament sostenible, les energies renovables, etc. I bueno, per acabar, donar moltes gràcies a la xarxa Vives per organitzar aquesta lliga de debat i donar-nos l'oportunitat de participar. Bon dia i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i enhorabona a oradors i oradores i gràcies a Capità Capitana i als centres per fer possible enguany la Lliga de Debat malgrat les circumstàncies i per haver-vos adaptat tots també a aquesta nova competició. Ens veiem en els següents debats de la fase local aquest matí i bé, com sabeu, en això aproximadament unes 48 hores us farem arribar el resultat d'aquest debat. Molta sort i fins després. Gràcies. Adéu. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Continuem amb el següent debat de la fase local de la Universitat de Girona de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives. En aquest cinquè debat intervindrà en primer lloc l'Institut Illa de Rodes, que defensarà la posició a favor, i en segon lloc l'Institut Carles Rahola, que defensarà la posició en contra. A continuació donaré pas a la capitana de l'equip de l'Institut Illa de Rodes perquè presenti el seu equip en aquest debat. Endavant. Hola, bon dia. Estic molt contenta de poder participar en aquest debat. Som l'equip de l'Illa de Rodes, que està format per 8 alumnes de l'Institut, que són en Juan Fran, en Yassin, la Ingram, en Santi, la Nina, la Rim, la Tati i en Raya, i que ara defensaran la posició a favor. Les dues oradores d'aquest debat seran la Rim i la Nina, que defensaran, la Rim farà la part de la introducció i el segon torn d'interpel·lacions, i la Nina farà el primer torn de les interpel·lacions i la part de la conclusió. Moltes gràcies. A continuació, la capitana de l'equip de l'Institut Carles Rahola. Us agrairem també que presenteu el vostre equip. Endavant. Bon dia, sóc la capitana de l'Institut Carles Rahola i Llorenç de Girona, que tenim com a centre de referència a la Universitat de Girona. El nostre equip està format per 6 estudiants de segon de batxillerat, l'Aglam Kadri Kersasi, l'Alba Ortega de Riba, en Lluc Mateu Lau, l'Aina Colman Best, la Berta Perales Saperes i la Carlota Joansen Morales. Volem agrair a la xarxa Vives d'Universitat l'organització d'aquest event que ens permet posar en pràctica les habilitats comunicatives, a la Universitat de Girona pel suport des de la distància, al nostre centre que ens ha donat també tot el suport doncs, per poder-ho organitzar i especialment la col·laboració de la professora jubilada, la Teresa Palou, que fins l'any passat va estar molt activa participant en la Lliga de Debat i que ara, per diferents les circumstàncies en què estem, doncs, ni tan sols ha pogut venir al centre. Llavors, en el nostre torn, parlaran en la posició en contra la Berta Perales Saperes, que farà la introducció i la segona interpel·lació, i l'Aina Colman Best, que farà la primera interpel·lació i la conclusió. Moltes gràcies. Doncs esteu preparades i preparats, encetem el debat. Recordeu fer-nos una senyal quan estigueu preparats i engegarem crono. Teniu la paraula, per tant, l'Illa de Rodes. Endavant. A la societat capitalista només hi ha una cosa pitjor que s'ha explotat, no ser-ho.
I no ho diem nosaltres, ho diu el periodista Leigh Phillips en l'article recentment publicat Le Monde Diplomatique. Vivim en una societat capitalista que es basa en el creixement de l'economia i és innegable pensar que això no ens beneficia. Avui dia vivim millor que mai. Però abans de desenvolupar els nostres arguments, volem presentar-nos. Som de l'Institut Illa de Rodes i som un grup d'alumnes en Juan Fran, en Santi, en Yacin, la Ikram, en Ryan, la Tati, la Nina i jo, la Rim. I volem defensar que sí, que és compatible el creixement de l'economia amb el respecte amb el medi. Segons aquest periodista, Leigh Phillips, afirma que el canvi climàtic és conseqüència per un sistema de producció que es condiciona o és, bueno, és condicionat per al mercat i no per al creixement de l'economia. Per tant, diu aquest periodista que nosaltres no som impotents davant dels problemes que nosaltres mateixos generem. És a dir, que els problemes que nosaltres fem podem innovar i evolucionar per fer solucions a aquests possibles conflictes. Recordeu les previsions catastròfiques de la capa d'ozó dels anys 80? Gràcies al protocol de Montreal, es van fer unes mesures que van intervenir directament en el mercat i va fer que, bueno, van obligar el progrés tecnològic. Això va afavorir a la capa d'ozó perquè va fer disminuir fins a un 98% dels gasos i també va fer que es preveu que la capa d'ozó torni al seu estat inicial l'any 2075. Per tant, sí que volem afirmar que el creixement de l'economia és compatible amb el respecte amb el medi i la tecnologia, l'evolució de la ciència, gràcies als avanços tecnològics que hem fet des de principis de molts segles, fan possible aquesta afirmació que hem afirmat. Llavors, volem agrair la nostra participació. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Carles Rahola. Endavant. Bon dia a tothom. Potser de tot ens agradaria donar, o sigui, primer de tot ens agradaria donar-vos les gràcies per tenir l'oportunitat de participar en aquesta edició de la Lliga de Debat. Aquest any se'ns ha plantejat la pregunta: és compatible el creixement global de l'economia amb el respecte al medi ambient? Tot i que ens agradaria que una economia sostenible fos possible i es dugués a terme, ens posicionem a la banda del no respecte a aquesta qüestió. Com molts saben, les principals potències mundials actualment són els Estats Units i la Xina. I endevinin quins són els països amb més emissions de CO2. Efectivament, la Xina encapçala la llista, amb gairebé 10.000 milions de tones de CO2 emeses a l'atmosfera. Aproximadament aquest darrer any. Per altra banda, topem amb els Estats Units, a més de 5.000 milions de tones. Aquesta llista segueix en països com l'Índia, Rússia i el Japó. Així doncs, amb aquestes xifres, podem veure la gran evidència que els països que no han tingut en compte el medi ambient són aquells que han tingut un creixement econòmic més notable. Perquè ens entenguem millor, imaginin que el creixement econòmic és un tren a punt de marxar de l'estació. Des d'un mateix lloc, les úniques persones que podran arribar a temps a pujar al tren seran aquelles que agafin el cotxe o la moto, vehicles contaminants. Els que hi vulguin anar sense contaminar, caminant o bé amb una bicicleta, per exemple, en ser més lents, no seran a temps d'agafar el tren. Les grans potències han arribat a un important increment del seu creixement econòmic, deixant una gran contaminació. Els nostres arguments faran referència a conceptes com ara el coneixement humà, el comportament i dades concretes d'investigacions reconegudes. El primer argument es basa en la poca capacitat humana per anticipar-se a un fet, posant com a exemple la situació viscuda amb la pandèmia. En el segon argument us parlarem de les múltiples fixacions de suposades dates límit o de punt de no retorn contradictòries. També destacarem els interessos que s'amaguen darrere les decisions contràries a la implantació d'un nou model econòmic amb el medi ambient. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Illa de Rodes. Endavant. Jo començaré posant un exemple. Uns estudiants de la Universitat de Stanford van posar un dispositiu al terrat d'un edifici. La temperatura ambient aquell dia era un dia sense núvols i amb sol. Era una temperatura ambient d'uns 17 graus. Ara bé, els aluminis de les finestres estaven a uns 40 graus. El dispositiu que havien col·locat, però, estava a 13 graus. El dispositiu s'havia refredat al sol. Això té una explicació científica. Aquest dispositiu està format per diversos materials situats a menys de 6 micròmetres l'un de l'altre. Això trenca la llei de Planck i fa que cap dels rajos de sol hi pugui penetrar. Aquesta idea innovadora no només ens permetria refrigerar coses a través de l'energia solar,
sinó que a més ens podria permetre millorar molt les plaques solars d'avui dia. Doncs bé, les plaques solars d'avui dia només reben una molt petita part de l'energia del sol i això fa que només rebin cert tipus de rajos. En canvi, si utilitzem aquesta nova tecnologia, el que fem és que aprofitem tots els rajos de sol que ens arriben a les nostres plaques solars. I aquestes plaques solars el que fan és transformar les cèl·lules que arriben de manera que les plaques ho puguin absorbir. Això, òbviament, trenca la llei de Planck i fa que un petit raig sempre penetri. Per tant, és així com podem afirmar que s'aprofitaria tota l'energia. Aquestes plaques ja han sigut desenvolupades i s'ha provat la seva eficiència, que és 40 vegades més eficient que una placa solar. L'únic problema d'aquestes plaques és l'elevat cost que tenen, però s'està treballant per poder produir més i més barat. Aquest és un exemple de com la ciència i la tecnologia poden fer que el creixement econòmic i el respecte al medi siguin compatibles. Ara bé, com ja hem dit, el cost és un nivell en contra, però sí que és veritat que en moltes universitats i a la mateixa universitat on hem fet aquest estudi, s'està plantejant de poder-ho fer molt més barat i que en puguin produir molts més perquè sigui a l'abast de tota la població. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Carles Rahola. Endavant. Tot i que ens agradaria que es dugués a terme un creixement econòmic sostenible implementant conceptes com l'economia circular, pensem que no és possible en l'ordenació actual. Per començar, cal saber que per portar a la pràctica un sistema d'aquest tipus que permeti un creixement econòmic respectant el medi ambient, és necessari un canvi en l'estil de vida de la majoria dels humans i, sobretot, una gran innovació dins del sector industrial a gran escala. Com a demostració que no som capaços d'anticipar les nostres accions per evitar els problemes, pensem que ens pot servir d'exemple analitzar el comportament de la societat respecte a la pandèmia viscuda l'últim any a causa de la Covid-19. Aquesta pandèmia ha comportat una situació d'alarma on s'han hagut d'imposar restriccions forçoses que una part dels habitants han desobeït, posant en risc la resta de la població. Amb tot això, on volem arribar? Creiem que s'ha constatat que els humans no sabem actuar amb anticipació, ja que generalment tots som conscients del canvi climàtic, però poques persones s'impliquen realment. Potser perquè ara no ens trobem amb el problema de cares. També sabem que es diu que la societat cada dia s'implica més amb el tema, però amb experiències personals per part de propis activistes com la nostra companya Ahlam, corroborem que no hi ha suficient gent disposada als canvis necessaris. Veiem el problema lluny, sembla una cosa remota, gairebé impossible, i això no ajuda a mobilitzar les persones per iniciar una revolució, que és el que necessitem ara si volem canviar i millorar les coses a temps. Bàsicament, pensem que l'aplicació d'una economia sostenible és impossible en gran part degut a la incompatibilitat amb el comportament humà. Un comportament que en lloc de mirar pel bé comú és egocèntric. Un comportament amb el qual és impossible arribar a un creixement econòmic sostenible. Per últim, ens agradaria preguntar-vos per què penseu que ja tenim diversos ecosistemes col·lapsant, tot i preveure aquestes catàstrofes des de fa molts anys. Moltes gràcies per la vostra atenció. Continuarem argumentant la nostra posició en el següent torn. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Illa de Rodes. Endavant. L'eficàcia de l'afirmació que hem dit que sí que és compatible el creixement econòmic respecte al medi ambient a partir de la teoria de Kuznets. Simon Kuznets és un economista que va rebre un premi Nobel l'any 1971. Aquest, a partir de la seva hipòtesi, es va desenvolupar la teoria de la corba ambiental de Kuznets. Què vull dir això? Ell representava gràficament com afecta el medi ambient, com afecta el creixement de l'economia al medi ambient. La relació entre aquestes dues variables presenta una U invertida. Què vull dir amb això? Llavors, sí que afecta negativament el creixement econòmic al medi ambient només fins a cert punt. És a dir, que a llarg termini el desenvolupament econòmic no perjudica el medi ambient. Per tant, sí que podríem dir que el creixement econòmic a llarg termini sí que és compatible amb el medi ambient. Exemples de països que sí que presenten la corba de Kuznets seria, per exemple, Holanda i Dinamarca, que avui dia tenen menys contaminació i més producció que antigament. També, per comprovar l'eficàcia d'aquesta teoria seria comparar en diferents èpoques històriques la seva contaminació. Per exemple, a la revolució industrial es necessitava una gran quantitat de carbó per fer funcionar la maquinària i això feia que l'aire es tornés molt contaminat. En canvi, avui dia hem avançat tant gràcies als avanços tecnològics i científics que això ja no és una imatge tan visible. Per tant, sí que afirmem que és compatible. Tu has dit que el comportament humà no és compatible per fer que el medi ambient sigui respectuós, no? Llavors,
si en un any hem pogut fer una vacuna amb tan poca quantitat de temps, si ens concentrem tot en això, podem fer que erradicar la contaminació, és a dir, una concentració massiva perquè es pugui erradicar aquesta contaminació. Per exemple, també a Dinamarca, el 2009, era un país molt contaminat. Era quart en consum de recursos i anava i generava uns 800 quilos de residus. I avui dia estan al top 10 dels països menys contaminats del món. I això ho va fer gràcies a un canvi de pensament i un canvi d'actuació. Gràcies. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Carles Rahola. Endavant. Pel que fa a la vostra resposta, quina coincidència que tots els exemples d'unió entre ciència i tecnologia suposin una gran despesa econòmica i un pla de futur que mai acaba arribant? De l'esperança no es viu. Els científics afirmen amb contundència que si superem els 2 graus de la temperatura mitjana global, es produiran danys irreversibles als ecosistemes. Ens estan avisant. Experts de la Universitat d'Oxford, després de diversos estudis, van acabar fixant com a data límit l'any 2035. Altres investigacions proposen l'any 2030 o l'any 2050, o fins i tot dates ja passades. La qüestió de la fixació d'una data límit és que no hi ha una unanimitat, i això provoca que la majoria de gent es desentengui del problema. Segons l'últim informe de la trobada de governs per al canvi climàtic, tenim només 9 anys per evitar la pujada fins als 2 graus. A l'acord de París, molts països es van comprometre a no sobrepassar l'1,5 graus. I fixin-se que en els últims 5 anys ja hem augmentat 1 grau i ha provocat una sèrie de desastres ambientals, com per exemple huracans, sequeres o bé onades de calor. Malgrat això, seguim utilitzant cotxes contaminants i grans empreses deforesten boscos imprescindibles. I 20 empreses de tot el món són les responsables del 35% de les emissions globals des del 1975. Els governs no actuen com cal per evitar-ho i la majoria de persones s'hi mostren indiferents. El canvi radical que necessita el món és pràcticament impossible, degut als interessos econòmics que s'amaguen darrere els personatges poderosos. Els canvis mai es produeixen, a no ser que algú poderós en surti beneficiat. I la millora d'una economia enfocada al medi ambient és perjudicial per moltes indústries actuals, com les que es nodreixen de l'extracció de combustibles fòssils i la mineria, per exemple. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Moltes gràcies. Iniciem ara el torn de conclusions i, per tant, teniu de nou la paraula l'Institut Carles Rahola. Endavant. Sabem que la tecnologia podria ser capaç de desenvolupar una economia totalment verda i també sabem que la comunitat científica s'esforça per trobar solucions. El problema, però, resideix en la manca d'acció de totes aquestes entitats industrials i polítiques, que encara no són suficientment ambicioses o no estan compromeses amb el medi ambient com es necessita. Les empreses que causen la major part de les emissions de gasos d'efecte hivernacle són, precisament, les que tenen com a prioritat el benefici individual. L'única manera possible de fer canviar aquest fet és mitjançant la pressió política a partir d'una consciència social forta que deixi clares les seves necessitats i les demandes. Però la societat actual, amb sort, tot just comença a entendre la importància de la crisi climàtica que l'envolta. I entre negacionistes o figures polítiques comprades per aquells que es beneficien de destruir el planeta, la pressió necessària per revolucionar la nostra economia resulta insuficient. I el més important, i com ja hem comentat, la societat actual està massa acomodada en els seus privilegis i això afecta directament la implementació d'accions per evitar a temps les conseqüències de la crisi climàtica. Amb la nostra posició no venim a negar l'existència d'una vida i una economia sostenibles en un futur. El nostre punt de debat vol deixar clar que actualment la velocitat i les mesures que prenem no són suficients. La consciència general és massa dèbil i les accions preses encara ho són més. Seguim regits per un sistema basat en la producció i el consumisme lineal. Creixem contaminant. El creixement econòmic infinit no és sostenible en un planeta de recursos limitats i el sistema actual es basa en una lògica de producció i rebuig incompatibles amb el medi ambient. Créixer vol dir contaminar. Canviar tota una economia i l'estil de vida de la població humana en un curt termini de temps seria possible a partir d'una revolució, i és aquí on entrem en dubte. És per això que el creixement global actual no és compatible amb la preservació del medi ambient, i malgrat això hem de tenir clar que ens queda poc temps per reaccionar.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tancarà el debat, per tant, l'Institut Illa de Rodes. Endavant. Abans de començar les conclusions, ens agradaria remarcar una altra vegada l'exemple de la vacuna. És cert que en el tema del canvi climàtic ara mateix no hi ha un focus d'atenció, però sí que si veiem necessari que s'hi ha de posar, creiem que, com s'ha fet ara amb la vacuna, que s'ha tret en menys d'un any, es pot fer el mateix amb la contaminació. Bé, s'ha parlat molt de reduir la contaminació a costa de fomentar un model de desenvolupament sostenible. La idea de sostenibilitat va aparèixer per primera vegada el 1987 a l'informe de Brundtland, redactat per la Comissió Mundial del Medi i Desenvolupament de les Nacions Unides. L'informe alertava del perill de la globalització i del creixement econòmic sobre el medi i donava solució a aquests problemes derivats de la industrialització i a la globalització, com ja he dit. Actualment hi ha molts projectes que intenten erradicar aquestes pràctiques i intenten de posar de més sostenibles. Per exemple, la companyia australiana Archiblocks dissenya cases de carboni positiu a preus no gaire elevats que fan que la vida sigui més natural i que, a més, evita l'emissió de més de 1.000 tones de diòxid de carboni, equivalents a la plantació de més de 6.000 arbres. Un altre exemple se centra en el sector alimentari, on s'estan realitzant projectes de sostenibilitat mitjançant l'agricultura urbana. Per exemple, el projecte Sky Greens fa servir un sistema hidràulic de regat vertical que fa que es gasti el 5% menys d'aigua tradicional i que consumeix poca electricitat. Aquests exemples ens ajuden a demostrar una altra vegada que sí, que és possible que el creixement econòmic sigui compatible amb respecte al medi ambient. I citant una frase que va dir l'economista Xavier Sala a RAC1, en un programa de RAC1, la solució, com sempre, ha de venir de la tecnologia i no de l'acord de París. No volem acabar sense agrair a la xarxa Vives que hagi organitzat aquesta trobada i a la Universitat de Girona per al seu acolliment. I en especial volem agrair la participació als nostres rivals. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies i a vosaltres, sobretot. Heu fet molt bon debat, enhorabona. Com ja us hem avançat, en aproximadament 48 hores us farem arribar el veredicte del jurat. I res més, ens trobem en els propers debats. Molta sort. Vinga, adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Bon dia a totes i a tots. Continuem amb el següent debat de la fase local de la Universitat de Girona, de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives d'Universitats. En aquest sisè debat intervindrà en primer lloc l'Institut Vidreres, que defensarà la posició en contra, i en segon lloc la Salle Figueres, que defensarà la posició a favor. A continuació, dono pas al capità de l'equip de l'Institut Vidreres perquè presenti el seu equip en aquest debat. Endavant. Hola, bon dia a tots i totes. Una salutació des d'aquí, l'Institut de Vidreres. En aquest debat hi participaran dues alumnes de quart, que són l'Alba i la Laura. Molta sort a tots i a totes. Gràcies. Moltes gràcies. A continuació, agrairem també al capità de l'equip de la Salle Figueres que ens presenti el seu equip. Endavant. Moltes gràcies. Si esteu preparades i preparats, encetem debat. Recordeu fer-nos una senyal i així engegarem el crono en cada intervenció. Teniu la paraula, l'Institut Vidreres. Endavant. Bon dia, som els alumnes de Filosofia de Quart de l'Institut Vidreres i avui defensarem la posició del no respecte a la compatibilitat del creixement econòmic amb el medi ambient. Primer de tot, volíem aclarar que nosaltres pensem que si ens quedem sense planeta, ens quedarem sense economia. Per tant, el dia que ens plantegem salvar el nostre planeta, ja estarem salvant l'altre. Aquest és un tema molt discutit actualment, ja que es poden veure les destrosses que els humans han causat al llarg de la història. Afirmem que el creixement econòmic no és compatible amb el medi ambient, amb el sistema actual capitalista. Vivim en una economia, en una societat d'ideologia consumista en el que
només mirem per a nostra pròpia satisfacció sense pensar en el bé comú. Aquesta idea d'harmonia entre economia i medi ambient funcionaria si fos global, és a dir, si tots ens poséssim d'acord, cosa que resulta pràcticament impossible. A més, ara per ara no comptem amb les tecnologies necessàries perquè aquesta compatibilitat es dugui a terme. I les que sí que es tenen són completament ignorades pel desig de produir i vendre el més ràpid possible per satisfer el consumidor. Tot i que pensem que ser optimista està molt bé, ara per ara necessitem ser realistes, ja que aquesta idea és pràcticament un somni i totalment irreal. Pensem que és important basar-nos en decréixer econòmicament i fins i tot arribar al creixement zero, limitant les nostres necessitats, deixant de produir tan dràsticament i centrant-nos en el bé del nostre planeta i no només en el nostre propi bé, ja que sense ell probablement, bueno, no, lògicament no seguiríem aquí. I dit això, moltes gràcies i bueno, comencem. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut de la Salle Figueres. Endavant. Per començar, m'agradaria donar les gràcies a l'organització per deixar-nos participar en aquest debat. Sens dubte, és una experiència enriquidora en tots els sentits. Tot seguit, m'agradaria presentar-vos al meu company, a Tomàs Martí, i jo, que sóc la Sònia Fernández, i venim des de la Salle Figueres a part de fer-nos la tesi sobre que el creixement econòmic és sostenible amb el creixement mediambiental. Ara m'agradaria compartir amb tots vosaltres algunes empreses que vaig trobar molt interessants i que són un clar exemple sobre que si hi ha un canvi en el món, hi ha un canvi a les empreses. Comencem amb Ecolife, una empresa 100% sostenible que es va donar compte a fallar fa uns anys que si amb les nostres mans i els nostres associats estaven malalts. Per això van fer diferents equips per anar a recollir els plàstics i brossa que hi havia en el mar per no convertir-los en roba. Durant la pandèmia, sí, una època molt dolenta, per tant, la majoria de les empreses van facturar un 74% més que l'any passat. Podria continuar dient diferents empreses que han aconseguit èxits dintre del món econòmic, però prefereixo dir les que no. Per exemple, ExxonMobil, una empresa petrolera que els últims 5 anys, americana, que els últims 5 anys han perdut el 25% del món bursàtil. O continuem amb Saudi Aramco, la segona empresa més rica de tot el món i ha perdut un 0,29% dins de la borsa. I sabeu per què les empreses petroleres estan baixant el seu valor? Perquè el món avança, l'economia avança i la gent avança. Ens dirigim a un futur al qual estem lliures de pol·lució i és sostenible. Europa ja ho ha donat unes dades sobre quants diners donarà a cada país. A Espanya hi pertoca 77.000 milions i a Espanya penseu que donarà diners a empreses que protegeixen el nostre medi ambient? La resposta és clara i és que no. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Vidreres. Endavant. Vale. Bueno, primer de tot, vaig a donar pas a les refutacions de l'Institut Vidreres. Volia respondre al vostre argument de que les empreses estan millorant, concretament bueno, les que tu m'has nombrat, i sí, és totalment cert, però la pregunta que ens estem qüestionant és a nivell global. Encara que unes empreses millorin o facin coses per respectar el nostre planeta, la millora no es veurà afectada, ja que no afectarà globalment a totes les persones que vivim en aquest món. Vale. Si ens estem qüestionant aquesta pregunta de la compatibilitat entre l'economia i el medi ambient, és perquè nosaltres mateixos estem veient que no és compatible. És a dir, si fos compatible, no ens faria falta fer-nos aquesta pregunta, perquè veuríem en el nostre dia a dia que el que fem no afecta el planeta. Però no és així, sí afecta. Per tant, no és compatible, és totalment incompatible. Sobre el tema del coronavirus, que ja que l'has tret, sí, quan vam estar confinats vam avançar molt amb el respecte al medi ambient, és a dir, quasi no va haver-hi contaminació, per lo que el planeta va millorar molt. Però et faig una pregunta. Quantes persones avui en dia, quasi un any després, segueixen sense feina o sense guanyar diners? Podríem veure que
encara que el respecte amb el medi ambient va millorar moltíssim, l'economia ha baixat el triple del que va millorar el medi ambient. Per tant, és un altre exemple de que és totalment incompatible, perquè si fossin compatibles, l'economia no hauria baixat. Per tant, nosaltres ja no ens plantegem un creixement zero, sinó que ens plantegem un decreixement, parar-ho tot i pensar-nos i reflexionar el que estem fent. Moltes gràcies. És el torn ara de la Salle Figueres. Endavant. Bon dia. Moltes gràcies. És el torn ara de l'Institut Vidreres. Endavant. Vale. Bueno, vaig a donar pas a la segona refutació. Primer de tot, hem de pensar que l'economia està basada en l'explotació, la transformació, el consum i el rebuig de recursos naturals limitats. Responguent a les preguntes que vosaltres m'heu fet, són totalment incompatibles, ja que vivim en un planeta en el que els recursos són limitats i les nostres necessitats creixen cada dia. El dia que reflexionem sobre les nostres necessitats i ens donem compte de que la meitat són totalment innecessàries, podrem respectar el medi ambient. És a dir, quan fem aquesta reflexió serà quan les nostres necessitats no puguin ser cobertes amb els recursos que tenim al planeta. Vale. Per una altra banda, si ens fixem, l'economia sempre ha anat lligada amb un desgast mediambiental. És a dir, nosaltres, per el nostre avanç en la nostra societat, necessitem tecnologia, necessitem nous recursos. I per fer aquesta tecnologia i aquests nous recursos, sempre hem de fer un desgast mediambiental, perquè si no, no podem avançar. O sigui, són dues coses totalment incompatibles. No podem buscar la igualtat, hem de ser realistes, hem de pensar que les nostres accions d'avui en dia es veuran en el dia de demà. I quan més ràpid assolim aquest pensament de que és incompatible, abans podrem actuar. Vale. També ens hem de fixar en els països més rics. Els països més rics són els que més preocupació tenen per el respecte al medi ambient. És a dir, quan més economia, més producció. Quan més producció, menys respecte amb el medi ambient. En canvi, els països pobres no tenen per què preocupar-se pel respecte al medi ambient, ja que la seva economia
és molt baixa. Llavors, això és un altre exemple de que és incompatible. Moltes gràcies. És el torn ara de la Salle Figueres. Endavant. Em sentiu? Soc de l'organització de les Arts Vives. La meva companya ha perdut la connexió. En un moment se reincorpora i continuem el debat. Si ens doneu un momentet. Sí, és una afirmació. Durant tots aquests anys hem pensat que per tenir grans consumidors
Moltes gràcies. Aleshores, tancarà el debat l'Institut Vidreres. Endavant. Bé, doncs, abans de concloure, volíem agrair també a l'altre equip per aquest debat i contrastant alguns dels seus arguments amb els nostres, nosaltres arribem a la conclusió de que el creixement econòmic i el medi ambient no són compatibles degut a l'egoisme humà i al sistema econòmic actual. Però aquest sistema econòmic no es pot canviar perquè doncs l'economia aniria malament i no podem salvar només una de les dues. També hem contrastat que hem de ser realistes. Vosaltres heu dit empreses que fan servir materials biodegradables i això nosaltres ho trobem ideal, però no és a nivell global. I la gent no ho posaria en pràctica, ja que només miren per la quantitat i el preu de les coses. I amb aquest mètode tot és molt més car. També pensem que és important no ser tan futurible i centrar-se en l'ara, ja que aquest futur del que tant parleu depèn del que fem del present i del que fem per canviar-ho. Tot i així, sabem que la deterioració ambiental a causa de factors antròpics es justifica per les característiques de les societats que els poblen. És a dir, no és un problema de quants vivim o qui, és un problema de com vivim i com vivim ara, no com viurem. I com ja hem dit, el nostre actual estil de vida, el conegut període antropocè, es basa en la competitivitat i el consumisme, dos hàbits que no ajuden en res al medi ambient, ja que, per una banda, la competitivitat fa que les empreses busquin la minimització de costos extrema i explotin totalment els nostres recursos naturals i també posin en pràctica processos molt immorals. Per tant, nosaltres pensem que la solució a tot això seria decréixer totalment econòmicament o fins i tot arribar al creixement zero. I aquest és el nostre punt de vista i, dit això, moltes gràcies. Ara sí, enhorabona a tots dos equips. Disculpeu de nou la interrupció. Estem intentant a veure si podem corregir l'errada i continuar els següents debats amb normalitat. Enhorabona, de veritat, per l'esforç que heu fet i donem aquest debat per finalitzat. Com ja us hem avançat, en aproximadament 48 hores us farem arribar el veredicte del jurat i res més, ens veiem en els propers debats. Moltes gràcies i fins ara. Adeu. Molt bon dia de nou a totes i a tots. Seguim amb la fase local de la Universitat de Girona, de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021, de la xarxa Vives d'Universitats. En aquest debat intervindrà en primer lloc l'Institut Baix Montseny, que defensarà la posició en contra, i a continuació l'Institut Carles Rahola, que defensarà la posició a favor. Agrairé a la capitana de l'Institut Baix Montseny si pot presentar el seu equip en aquest debat. Endavant. Hola, molt bon dia. Nosaltres som l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni. El nostre equip està compost pel Tor, l'Adri, la Carme, la Berta, la Irene i el Kilian. I ara intervindran en aquest debat la Paula en el Tor 1 i el Tor 3 i l'Aran en el Tor 5 i en el Tor 8. Moltes gràcies i molta sort. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara agrairé a la capitana de l'Institut Carles Rahola si pot presentar el seu equip. Disculpa, Marta, tens el micro silenciat, no te podem escoltar. D'acord, és que anem amb el micro de la Carlota tots. Cap problema, fantàstic. Doncs vinga. Bon dia, sóc la capitana de l'Institut Carles Rahola i Llorenç de Girona, que tenim com a centre de referència a la Universitat de Girona. El nostre equip està format per 6 estudiants de segon de batxillerat, l'Aglam Kadri Kersasi, l'Alba Ortega de Riba, en Lluc Mateu Lau, l'Aina Colmanbest, la Berta Perales Saperes i la Carlota Joan Sant Morales. Volem agrair a la xarxa Vives d'Universitats l'organització d'aquest event que ens permet posar en pràctica les habilitats comunicatives,
Agraïm també a la Universitat de Girona el suport que ens dona des de la distància i a tots els membres de la nostra comunitat educativa que ens han ajudat a fer possible aquest debat en aquestes circumstàncies actuals. Però sobretot volem agrair a la professora jubilada Teresa Palou, que fins l'any passat va ser una de les participants més actives a promoure la Lliga de Debat i que en aquestes circumstàncies actuals doncs, ni tan sols ha pogut venir al CEM. Llavors, del nostre equip, ara parlaran a la posició a favor la Carlota Joansen Morales, que farà la introducció i la conclusió, i en Lluc Mateu i Lau, que farà les interpretacions. Ai, perdó, les interpel·lacions. Endavant. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Si esteu preparades i preparats, encetarem aquest debat. Molta sort als dos equips i molt bon debat. Quan estigueu a punt per parlar, ens feu així i engegarem el crono, d'acord? Vinga. Teniu la paraula, en primer lloc, l'Institut Baix Montseny, quan vulgueu. Bon dia. Nosaltres som l'Anna Oliveres i la Paula Telleria. I primer de tot, volem agrair-vos l'oportunitat que ens heu donat per participar en aquesta Lliga de Debats. També volem desitjar molta sort a l'Institut Carles Rahola i esperem poder-vos convèncer que el creixement econòmic i el medi ambient no són compatibles. Durant aquests últims anys, els científics i les científiques han estat alarmant-nos sobre l'augment del consum de recursos i emissions contaminants a conseqüència del creixement econòmic. Des de l'any 2000, és considerat que estem a l'era de l'antropocè, un terme aprovat per l'Organització de les Nacions Unides que considera els éssers humans com a principal causa dels canvis estructurals de la Terra. Tots i totes sabem que conforme el creixement global de l'economia augmenta, el medi ambient es deteriora cada vegada més ràpid. Els pols es desfan a velocitat rècord i les pluges, inundacions i sequies augmenten. Igualment, en un món com en el que vivim actualment, el creixement econòmic és l'únic objectiu que tenen els països, societats, empreses, persones i etc. Per a què serveix una persona, una empresa, si no creix econòmicament? O quin èxit té una persona si no guanya cada vegada més diners? El sistema econòmic que predomina actualment es basa en el concepte de créixer constantment. I aquesta ideologia s'ha implantat en la consciència de les persones. Majoritàriament, tots i totes, vivim convençuts i convençudes en que el creixement és un sinònim d'èxit i aquest de felicitat. I qui no vol ser feliç? Per últim, m'agradaria destacar la definició d'economia que va donar el reconegut economista Arcadi Oliveres, que diu que li van transmetre la primera vegada que va estar a una facultat, ja que crec que ens pot fer reflexionar molt. L'economia és aquella ciència que intenta administrar els recursos escassos que ens dona la naturalesa per transformar-los i d'aquesta transformació obtenir-ne béns i serveis que estiguin útils per cobrir les necessitats humanes. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Carles Rahola. Endavant. Bona tarda. En primer lloc, volem donar les gràcies a la xarxa Vives d'Universitat per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest debat. Estem aquí per defensar que el creixement global de l'economia és compatible amb el respecte al medi ambient. Sabeu que Holanda s'ha desenvolupat el projecte del Fairphone, un smartphone intel·ligent dissenyat i produït amb el mínim impacte negatiu possible per a les persones i el planeta. Cada vegada apareixen més projectes que inverteixen en productes que tenen en compte el medi ambient. L'augment de la conscienciació i l'alarma climàtica han provocat que es col·loqui més en el punt de mira el compromís social de les empreses amb el planeta i, conseqüentment, els clients mostrin més fidelitat a aquelles que opten per introduir sistemes de producció i la fabricació de productes de caràcter sostenible. Un procés que va més enllà de la responsabilitat social corporativa i en la qual l'economia circular s'està sent clau. Ara, i ho continuarà sent en el futur, davant de la falta de recursos naturals i la necessitat de posar en valor els subproductes i residus. A més, davant d'aquesta demanda de canvi, els últims anys hem pogut comprovar l'aparició d'activistes com l'Avangari Muta i propostes per a frenar l'esgotament de recursos naturals i la degradació del medi ambient. Tot això representa un primer pas, l'inici d'una nova preocupació que ens permeti avançar cada cop més en el desenvolupament d'unes economies verdes i sostenibles. Malgrat totes aquestes evidències, l'equip contrari us defensarà que no és possible el creixement econòmic sense perjudicar l'ecosistema. Nosaltres us demostrarem amb arguments sòlids i incontestables que aquest creixement és possible. Els nostres primers arguments són l'augment de la consciència general, la demanda de responsabilitats en les empreses, l'ús de fonts d'energia renovables com a mitjà per assolir un creixement econòmic. El canvi és necessari i urgent
perquè tal com diu la Greta Thunberg, se'ns crema la casa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Institut Baix Montseny. La principal conseqüència del creixement econòmic és una producció en massa de béns i serveis. I això genera que tota aquesta producció hagi de ser consumida. Per això el sistema ha desenvolupat una sèrie d'estratègies efectives que fan que la gent tingui la necessitat de consumir contínuament. Això vol dir que és una roda que es retroalimenta. Ara, la qüestió que ens hem de fer és, podem continuar amb el creixement de la manera que coneixem actualment? La imatge. No. Sí, jo també veig que s'ha quedat com parada la imatge i el so del Baix Montseny. Esperem un segon a veure si es recupera. Hem aturat el crono i l'hem posat altra vegada. Bé, a veure si esto poden tornar a connectar i si no ara els telefonarem. A veure si poden accedir. No els veig en la graella de participants. Sembla que han perdut la connexió, vaja. Han perdut directament la connexió. Esperem un minut a veure si aconsegueixen tornar a entrar. Disculpeu, val? I a veure si tornen a connectar-se. Ara de moment no els veig ni tan sols dins de la sala d'espera. Però esperem un moment a veure i si no, doncs... Ara, mira, ara estan. Molt bé. Perdoneu, se'ns havia anat avui. No passa res, ja. Avui ens està passant a nosaltres també. Sembla que ens volen boicotejar la fase local, no ho sé. Ens ha passat amb més equips, ens ha passat fins i tot a nosaltres que a primera hora del matí ja us he dit que fins ara tot havia funcionat perfecte, doncs m'hauria d'haver callat. Bé, hem reiniciat el temps, el crono, estàveu fent la intervenció justament vosaltres, Institut Baix Montseny, el torn 3. Si tots us veieu, us escolteu bé, reiniciaríem altra vegada i se torn, d'acord? Quan estigues preparat i vulguis començar, endavant. La principal conseqüència de l'increixement econòmic és una producció en massa de béns i serveis i això genera que tota aquesta producció hagi de ser consumida. Per això el sistema ha desenvolupat una sèrie d'estratègies efectives que fan que la gent tingui la necessitat de consumir contínuament. Això vol dir que és una roda que retroalimenta. Ara, la qüestió que ens hem de fer és, podem continuar amb el creixement de manera que coneixem actualment sense malmetre el medi ambient? Doncs no. Hem de pensar que calen mesures dràstiques de contenció i reducció que han de ser abordades des de posicions ètiques i no només polítiques, ja que de què serveix fer tractats com el de París si permetem que els països que més contaminen es neguin a unir-se o que entrin i surtin segons els seus interessos del moment. Actualment, el PIB mundial és d'un 2-3% en general i si volem mantenir que l'augment de la temperatura global a causa de la contaminació quedi per sota dels 2 graus, l'hauríem de disminuir a un 0,5%. Però si volguéssim fer encara millor, per tant que la temperatura global a causa de la contaminació no augmenti el grau i mig, és on hauríem d'imposar unes mesures molt més dràstiques que, òbviament, no sortirien compatibles amb el creixement de l'economia i cap país voldria aplicar, ja que no només hi ha interessos polítics, sinó que també n'hi ha d'empresarials. Finalment, voldria parlar ràpidament sobre el Tractat Transatlàntic de Comerç d'Inversions. Aquest és un tractat de lliure comerç que busca baixar els aranzels, que ja estan baixos de per si, alliberar nous mercats i harmonitzar la legislació entre potències.
Doncs aquest tractat, com podem observar, té molts punts en contra. La falta de transparència a l'hora de fer negociacions, la pèrdua de llocs de feina, unes 600.000 més o menys, l'augment de privatitzacions, la pèrdua de drets socials, laborals i ambientals i, per últim, un major control de la degradació de la ciutadania. Amb això vull dir que aquest tractat ho té gairebé tot en contra, però es continua fent, ja que, com he dit abans, en un món com el que vivim actualment, el més important és créixer econòmicament. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Carles Rahola. Has d'aixecar el dit per revisar. La RSC és la integració voluntària per part de les empreses en les preocupacions socials i mediambientals, en les seves operacions comercials i les seves relacions amb els seus interlocutors. Cada cop apareixen més empreses que tenen en compte l'impacte mediambiental en el seu procés de producció. És més, durant aquesta última dècada han sorgit exemples de societats verdes que a poc han modificat els seus materials de producció i impacte per aconseguir obtenir una millor imatge. És per això que l'economia sembla estar més que mai a favor de la sostenibilitat. Sembla que no és compatible cuidar l'ecosistema, lluitar contra el canvi climàtic, innovar i obtenir beneficis, perquè sembla que les empreses més exitoses són aquelles que es lucren d'explotació de recursos i que actuen sense cap mena de compromís amb la societat. Doncs no, avui us venim a desmentir aquesta creença. Us presentem dos exemples de la compatibilitat del creixement econòmic amb la millora de qualitat ambiental. Primer ens trobem Danone, empresa fundada a Barcelona i avui internacional, considerada una de les 10 companyies d'aliments i begudes amb major presència al món i amb un pes important a la borsa. El seu compromís amb el medi ambient, que ha aconseguit que un 81% dels envasos siguin reciclables, reusables o compostables. A més, el 2019, l'empresa va reduir a prop d'una quarta part de les seves emissions del CO2. HP és la segona, líder dels mercats en impressores i ordinadors. El seu pla per poder lluitar contra el canvi climàtic i totes les emissions ha sigut el reciclar més de 4.700 milions d'ampolles de plàstic, més de 875 milions de cartutxos de tinta i més de 114 milions de penjadors per fer nous cartutxos de tinta. I això només són dos exemples, però d'empreses molt potents i amb molts beneficis, n'hi ha cada dia més que veuen que la seva prosperitat va lligada a la seva sostenibilitat. És per això que l'economia està més que mai a favor de la sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Baix Montseny. Bé, bon dia a tothom. L'economia actual no és sostenible. Partint d'aquesta base, l'economia de la que formem part no és sostenible. En el moment en què un dels nostres països té la necessitat d'algun recurs o de qualsevol cosa, l'agafa, sense pensar en les repercussions d'això o sense pensar què passarà si en un futur proper podem necessitar d'aquest i no el tinguem. Això ha passat amb el nostre propi país, Espanya, i en el moment en què aquest recurs ja no el tenim, el que fem és anar a països que tenim a prop i agafar-lo d'allà. Ha passat a Espanya i com li hem agafat la pesca a Àfrica durant molt de temps i com fins i tot li hem agafat el petroli a Latinoamèrica i infinitats d'exemples semblants. Però la pregunta és, què passarà quan d'aquí un temps ja no tinguem aquests països on poder-hi anar per agafar materials que no tenim aquí? Bé, un altre aspecte a tindre en compte és que l'economia, com bé hem dit, intenta créixer. L'Arcadi Oliveres, ja hem parlat d'ell, una cita seva, de la qual en podem extreure tres factors importants. Primer de tot, parla dels recursos escassos, el qual és fals. Tenim uns recursos limitats, com bé tothom saber. Però escassos, això ens porta a la segona cosa, i és que parla de les necessitats humanes. Hi ha una cita de Gandhi que diu: no tenim prou tenim prou recursos per a la necessitat de tothom, però no suficients per a la cobdícia d'alguns. Amb tot això, acabar concluint que l'objectiu de l'economia no és créixer. Això és l'objectiu d'un sistema econòmic concret, i es diu capitalisme. I el capitalisme, el sistema econòmic en el que vivim, no és compatible amb el medi ambient. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Carles Rahola. Endavant. Mm.
El concepte d'economia circular, ara que ho estava comentant, s'està implementant a tota la, pràcticament a tot el globus terràqui, s'està implementant el concepte d'economia circular, que es basa en reutilitzar les noves coses que s'han fet servir i donar-li un ús que és com un cercle. Sempre s'acaben fent servir, mai acaben llançades. A part d'això, l'economia verda és més restable, és més rentable i sostenible. I això s'ho preparé amb les proves del canvi climàtic que hi ha actualment i de l'esgotament de combustibles fòssils que s'han convertit en una amenaça que ha incentivat a molts països a buscar fonts d'energia alternatives. És més, s'ha incrementat l'ús i inversions en aquesta, amb el fi de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i augmentar l'oferta d'aquest tipus d'energia. És per aquest motiu que, tenint en compte que els principals recursos energètics actuals són nocius per al medi ambient, haurien de plantejar la possibilitat de l'ús de recursos renovables que garanteixen aquesta energia. Aquests últims anys s'ha comprovat com fonts d'energia com la hidroelèctrica, la biomassa, la geomètrica i l'eòlica han esdevingut superiors a les indústries del petroli, el gas i el carbó, tant els aspectes econòmics com els energètics, sent l'energia solar fotovoltaica i l'eòlica les fonts més assequibles a l'hora de generar electricitat. A més d'això, s'ha de tenir en compte que, a banda de ser assequibles, s'han convertit en solvents. És a dir, el cost d'energia ha esdevingut menor. Avui dia es pot considerar que la majoria d'energies que s'obtenen a través de recursos inesgotables són més barates que les que no. Des d'una perspectiva econòmica, això suposa una molt bona notícia, ja que si tenim menys costos de producció, s'augmenta la competitivitat i els beneficis i, conseqüentment, la taxa d'ocupació, creant milers de llocs de feina que garanteixen energia a una població mundial que cada cop augmenta més ràpidament. Tal com diuen les xifres de Greenpeace, un model econòmic que aposta per les fonts renovables no només seria l'opció més segura pel planeta, sinó també per a l'economia. Per il·lustrar-ho, Espanya podria estalviar més de 200 milions d'euros a l'any de mitja apostant per aquestes. Com podeu veure, la fusió economia i energia és més que possible. És l'única solució a la situació actual i és a la que ens hem d'aferrar. Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Carles Rahola. Ara més que mai es parla de la possibilitat d'un futur verd, d'una economia sostenible. El simple fet d'estar avui debatent sobre aquest tema n'és una evidència. En aquest debat, nosaltres hem defensat la compatibilitat del creixement econòmic i la sostenibilitat. Els principals arguments en els que ens hem centrat per defensar la nostra tesi han estat l'urgència d'utilitzar recursos alternatius que no siguin nocius pel medi, la necessitat de les empreses d'actuar en polítiques basades en la responsabilitat social, corporativa i la fervent demanda de canvi que ha sorgit per part de la població. Tal com hem expressat en les nostres refutacions, hem pogut comprovar el creixement de la consciència general sobre la situació de crisi climàtica. La població demana un canvi en el modus operandi del govern per la inactivitat davant del canvi climàtic. Altrament, hem recalcat la necessitat de les empreses de renovar i transformar en sostenibles les seves activitats econòmiques i processos productius, ja que, tal com hem dit, no només aporten un benefici per a tots, sinó que les mateixes empreses en surten beneficiades. També hem arribat a la conclusió de la necessitat que l'economia creixi, però no en l'àmbit de l'hiperconsum, sinó en la cura del medi ambient, mitjançant la recerca i l'ús de noves fonts d'energia, que, tal com hem esmentat, són rendibles. De totes maneres, segurament molts ens direu que aquest creixement és una utopia enfocada al futur, un canvi hipotètic que hauria de ser extremadament radical i que no contribuirà al creixement. Doncs bé, és possible que el creixement sigui lent, però avui hem demostrat que encara que sigui lent, és beneficial. És un fet. Les economies del futur seran verdes o no hi haurà futur. Volem donar les gràcies als nostres contrincants, l'Institut Baix Montseny i a la xarxa Vides d'Universitat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I ja per finalitzar, teniu la paraula a l'Institut Baix Montseny. Bé, per acabar, m'agradaria comentar una última idea. Es tracta de la curva mediambiental de Kuznets. És una curva en la qual es relaciona ingressos per persona i medi ambient. Aquesta curva, el primer que fa és pujar, indicant que a major ingressos va pitjor per al medi ambient. Acte seguit, el que fa la curva és baixar, indicant que com més ingressos tenim a llarg temps, millor per al medi ambient va. Bé, sona molt bé. Si no tenim en compte on l'estem mirant, estem parlant a nivell global. Per començar, hauríem de tindre en compte com està el món ara. El món ara ja està molt tocat a nivell mediambiental.
També ha de tindre en compte la població. Estem parlant de 7.500 milions de persones. Per tant, mai arribaríem a veure aquesta curva baixar, ja que abans que baixés hauríem arribat a la capacitat de càrrega de la Terra i ja ens l'hauríem carregat. Concluint amb tot el que ja hem dit fins ara, és veritat, podem tindre un bon sistema econòmic a la vegada que tenim cura del medi ambient. Però això no és del que estem parlant avui. Avui del que estem debatint és del creixement. El creixement va lligat amb el capitalisme. I el capitalisme no es té quan tens cura del medi ambient. Per tant, no podem tindre un creixement econòmic a la vegada que tenim cura del medi ambient. Gràcies i moltes gràcies per participar. I ha estat molt bé. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Enhorabona als dos equips, heu fet molt bon debat. I bé, ens veiem d'ací una estoneta en els altres debats per anar ja finalitzant la fase local. Ja ho sabeu, en aproximadament 48 hores tindreu el resultat del debat i fins després. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Adéu. Bon dia a totes i a tots de nou. Seguim amb la fase local de la Universitat de Girona de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la Xarxa Vives d'Universitats. En aquest debat intervindrà en primer lloc la Salle Figueres, que defensarà la posició en contra, i a continuació, en segon lloc, l'Institut Illa de Rodes, que defensarà la posició a favor. A continuació, dóna pas al capità de l'equip de la Salle Figueres perquè presenti el seu equip en aquest debat. Hola, bones, com a capità de la Salle Figueres i en aquest torn de debat ens representen la Sara i la Laia, que són la que faran aquest debat i agraïm un cop més la poder participar en aquest debat. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara agrairé a la capitana de l'Institut Illa de Rodes si pot presentar el seu equip. Soc Montserrat Vallosera, la capitana tutora de l'equip de l'Illa de Rodes, que és un equip format per 8 persones, en Juan Francisco, la Rim, en Yassin, la Ikram, en Santi, la Nina i en Ryan, de quart d'ESO i de primer de batxillerat. En aquest debat els oradors seran la Nina, que farà el torn de la introducció i de la conclusió, i en Ryan, que farà el torn els dos torns de les apel·lacions. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Si esteu preparades i preparats, encetarem aquest debat. Molta sort als dos equips i molt bon debat. Val? Teniu la paraula, en primer lloc, la Salle Figueres, quan vulgueu. 6,4 milions de tones de residus acaben al mar anualment. Avui dia, viures creixen. En el món actual, tal com entenem la vida, el creixement econòmic és l'únic objectiu que han de tenir els països, societats, empreses o persones. Bon dia, membres del jurat i els companys de l'altre equip. Soc Maria Borges i juntament amb la meva companya Sara Guirado representem l'escola de les Salle Figueres. Un estudi realitzat en 48 països del món analitza la relació entre la contaminació i el creixement global de l'economia. Els autors aquest indiquen que un augment en la producció i la comercialització de béns suposa també un increment en els índices de contaminació. És a dir, la nostra resposta és clara. No és compatible el creixement global de l'economia amb el respecte al medi ambient. El creixement econòmic és l'augment de la renda o valor de béns i serveis finals produïts per una economia en un determinat període de temps. Això porta uns certs desavantatges per al nostre medi ambient. Com més activitat econòmica es produeixi, major serà el consum d'energia i de serveis, com per exemple el transport, un fet que implica més costos ambientals. Per tant, un tràfic comercial molt alt és més nociu i té molt bones conseqüències en la qualitat mediambiental. Una investigació sobre els efectes del desenvolupament econòmic realitzada a Sud-àfrica l'any 2013 conclou que el creixement econòmic va lligat d'un augment en el consum d'energia. En el cas de Sud-àfrica, el carbó és la principal font d'energia i una de les més contaminants. Molt bé, moltes gràcies.
Teniu ara la paraula l'Institut Illa de Rodes. A la societat capitalista només hi ha una cosa pitjor que no ser, que ser explotat. No sé. Això no ho diem nosaltres, ho diu el periodista Leith Phillips en un article de Le Monde Diplomatique. Bé, nosaltres vivim en una societat capitalista que es basa en el creixement econòmic. I justament per això no podem negar que la nostra situació, la que estem vivint ara, és molt millor de la que vivien fa uns segles. Abans de continuar amb els nostres arguments, ens agradaria presentar-nos. Som un grup d'alumnes de l'Institut Illa de Rodes, format per en Juan Fran, la Rim, en Yassin, la Ikram, en Santi, en Ryan, la Nina i la Tatiana. I estem aquí per defensar que sí que és possible que el creixement econòmic sigui compatible amb el medi ambient. Segons Leith Phillips, el canvi climàtic és la conseqüència d'un sistema de producció que es basa en el mercat i no en el creixement econòmic. Aquest periodista diu que els humans no som impotents davant dels canvis que nosaltres mateixos generem i que, per tant, nosaltres podem canviar la nostra manera de viure evolucionant. Doncs bé, gràcies al progrés tecnològic i les idees tecnològiques que també es poden aplicar i idees polítiques, podem evolucionar cap a un sistema que sigui més sostenible i que ens permeti conviure amb el medi ambient. Recordeu les previsions catastròfiques dels anys 80 de la capa d'ozó? Doncs bé, gràcies al protocol de Montreal acordat a París, les emissions de gasos han caigut un 98% i es preveu que l'any 2075 la capa d'ozó torni al seu estat original. Aquest és un exemple de com un gran canvi tecnològic ha provocat que puguem conviure millor amb el medi. També podem posar, per exemple, els mitjans de comunicació. Si en els mitjans de comunicació es presenta una imatge que fa que inciti la població a que tingui una vida més sostenible, també farà que una gran part de la població dugui aquest canvi a terme en les seves vides. O, per exemple, també, si el poble decideix que vol portar una vida sostenible, el govern forçosament haurà de canviar les seves polítiques per adaptar-s'hi. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula la Salle Figueres. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Illa de Rodes. Disculpa, Ryan, em sembla que tens el micro silenciat. Si el pots tornar vale, a activar. Sí. Gràcies, vinga. Vale. Doncs uns investigadors de la Universitat de Stanford van deixar un dispositiu al terrat d'un edifici a plena llum del sol. Aquell dia la temperatura ambient era d'uns 17 graus. Els aluminis de les finestres arribaven a una temperatura de 41 graus i les parets negres van arribar a una temperatura de 80 graus. Però el dispositiu, que no estava connectat a cap refrigeració, estava sol, aïllat,
estava a una temperatura de 12 graus, 5 graus per sota de la temperatura ambient. Podríem arribar a pensar que els rajos, que estava format per un material que feia que els rajos del sol rebotessin i no absorbeixin cap energia calorífica. Però no, estava 5 graus per sota de la temperatura ambient. Com és possible? Doncs és possible gràcies a que van trencar la llei de Planck, fent que apropant els materials molt i molt a prop perquè els rajos que rebotessin i que sempre queda un raig que arriba a un micròmetre de distància, doncs apropar aquells materials molt per poder que el primer material fes tots els rajos i els transformés a freqüències on el segon material pogués aprofitar-les per refredar-se. Aquesta tecnologia que s'ha descobert fa poc, doncs les formigues de plata que es troben al desert del Sàhara ja la utilitzaven des de fa temps. Doncs si nosaltres ens parem a pensar, aquesta tecnologia la podríem aprofitar en comptes de per refredar per aconseguir molta més energia de la llum del sol i per poder així deixar d'utilitzar energies que no siguin renovables com el carbó. El que es fa és apropar molt els materials i fer que el primer material agafi tots els rajos del sol i es transformi en una freqüència on les cèl·lules solars puguin aprofitar tota l'energia. Aquest és un dels molts exemples que podem veure que el creixement de l'economia per poder aconseguir altres energies és compatible respecte al medi ambient. I si aprofitem nosaltres aquest tipus de material nou que està sortint i l'utilitzem per instal·lar-lo en els països poc desenvolupats on les fàbriques són de països rics, doncs això es podria fer per baixar molt la contaminació. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula la Salle Figueres. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula a l'Institut Illa de Rodes. Responent a la pregunta que m'acabes de fer, és a dir, les tecnologies, és clar que deixaran noves deixalles, però si podem pensar en això, també podem pensar que la tecnologia arribarà a un punt de desenvolupar-se o per poder trobar una solució per a aquestes deixalles i fer que no contaminin i no afectin el medi ambient. Si ens parem a pensar, Dinamarca, per exemple, el 2009 era un dels països més contaminats del món que arribava a crear 800 quilos de deixalles per persona. Però fins fa poc ha arribat a ser un dels quatre països menys contaminants. És a dir, amb el pas del temps, els països van trobant una solució per poder contaminar menys i per poder organitzar-se i fer que a partir de la tecnologia i i el tipus de govern i les noves normatives fan que contaminin menys un país. Aquest és l'exemple que us he dit de Dinamarca. Llavors, què pot fer pensar que Espanya, Itàlia o França, que són un dels països que més contaminen a la Unió Europea, que ens pot fer pensar que no puguin arribar al pas de Dinamarca? És a dir, llavors,
si Espanya, Itàlia i França pogués arribar, doncs tots els altres països a poc a poc anirien a ser molt menys contaminants amb el pas del temps. I el que jo us vull preguntar ara mateix és què ens impedeix, doncs, a nosaltres erradicar o minimitzar la contaminació de cara al futur? És a dir, amb l'ajuda de les tecnologies, no només contaminem més perquè creem més deixalles, sinó que també trobem formes per poder contrarrestar-les. Llavors, la meva pregunta és la que he dit abans. Què ens impedeix erradicar o minimitzar la contaminació de cara al futur? Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Illa de Rodes. Bé, per començar les conclusions m'agradaria posar un exemple. Aquest any, amb la pandèmia del Covid, s'ha vist que una vacuna, que generalment triga uns 20 anys, 22 a fer-se, s'ha fabricat en tan sols un any. Això a què és degut? És degut a que tota la població, més els polítics, se n'han adonat que havíem de centrar les nostres energies en aquest punt. Em pregunto, doncs, si ho féssim en el canvi climàtic, si no causaria el mateix efecte i poguéssim erradicar-lo també en molt menys poc temps del que s'està planificat. De fet, s'ha parlat molt de reduir la contaminació a costa de fomentar un nivell més sostenible. El concepte de sostenibilitat va sorgir el 1987 per primera vegada a l'informe de Brundtland, redactat per la Comissió del Medi Ambient i Desenvolupament de les Nacions Unides. L'informe alertava dels perills que podia tenir la globalització o un augment de la població molt elevat i donava també solucions a aquests problemes degut a la globalització, com ja he dit. Actualment hi ha molts projectes que intenten solucionar problemes com aquest. Per exemple, l'empresa australiana Archiblocks dissenya cases de carboni positiu a preus no gaire elevats, és a dir, que molta gent pot permetre-s'ho, que sumat a la construcció i al període que hi pots viure, evita l'emissió de més de 6.000 tones de diòxid de carboni, que equival a la plantació de més de 6.000 arbres. Un altre exemple se centra en el sector alimentari, també, on s'estan realitzant projectes de sostenibilitat mitjançant l'agricultura urbana. Per exemple, el projecte SkyGreens utilitza un sistema hidràulic de rec que fa que s'estalvia el 5% més d'aigua del que es fa en el sistema tradicional i, a més, consumeix molt poca electricitat. Aquests exemples ens ajuden a tancar la nostra argumentació, reafirmant-los en la idea que ja anunciàvem en començar. El creixement econòmic és compatible amb el medi ambient i és els canvis científics i tecnològics els que ho fan possible. Com va dir fa uns mesos l'economista Xavier Sala, la solució, com sempre, ha de venir de la tecnologia i no de l'acord de París. Per acabar, volem agrair la nostra participació en aquest debat a la xarxa Vives i a la Universitat de Girona. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I per finalitzar, teniu la paraula la Salle Figueres. Endavant. Y la acción de combinación y la comienda de datos al
Bé, moltes gràcies a vosaltres. Enhorabona als dos equips. La veritat és que heu fet molt bon debat. La Salle Figueres em sembla que finalitzeu ara ja en aquesta fase local. Us vull felicitar a tots els oradors, oradores. Ho heu fet molt bé. Heu sigut capaços de superar dificultats tècniques, el sol, la música. Us vull donar les gràcies a tots els centres, de veritat, per adaptar-vos també a les circumstàncies d'enguany. I bé, potser ens veiem a la final i si no, esperem potser retrobar-vos en alguna altra lliga de secundària i batxillerat o qui sap si de la lliga universitària, val? A l'Institut Illa de Rodes ens veiem a continuació després amb un altre debat. Gràcies a tothom i us farem arribar, evidentment, el resultat d'aquest debat. Vinga, que vagi molt bé. Bon dia a totes i a tots de nou. Seguim amb el següent debat de la fase local de la Universitat de Girona, de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la Xarxa Vives d'Universitats. En aquest nou debat intervindrà en primer lloc l'Institut Carles Rahola, que defensarà la posició en contra, i a continuació l'Institut Vidreres, que defensarà la posició a favor. A continuació, agrairé a la capitana de l'Institut Carles Rahola si pot presentar el seu equip en aquest debat. Gràcies. Hola, bon dia. Soc la capitana de l'Institut Carles Rahola i Llorenç de Girona, que tenim com a centre de referència a la Universitat de Girona. El nostre equip està format per 6 estudiants de segon de batxillerat, l'Aglam Kadri Kersasi, l'Alba Ortega de Riba, el Lluc Mateo Lao, l'Aina Colman Best, la Berta Perales Saperes i la Carlota Joan Sen Morales. Volem agrair a la xarxa Vives i Universitats l'organització d'aquest event que ens permet posar en pràctica les habilitats comunicatives, a la Universitat de Girona pel seu suport des de la distància i a tots els membres de la comunitat educativa del nostre centre que ens han ajudat a fer possible aquest debat en les circumstàncies actuals. Molt especialment volem agrair la col·laboració de la professora jubilada Teresa Palou, que fins l'any passat va ser una de les participants més actives a promoure la Lliga de Debat i que per les circumstàncies actuals ni tan sols ha pogut venir al centre. Ara les alumnes que defensaran la posició en contra són la Berta Perales Saperes, que farà la introducció i la segona argumentació, i l'Aina Colmanbés, que farà la primera argumentació i la conclusió. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara agrairé al capità de l'Institut Vidreres si vol presentar el seu equip. Endavant. Hola, bon dia a tots i a totes. Soc en Xavi Cintes, el capità de l'Institut Vidreres. I en aquest darrer debat participaran dos alumnes de quart, en aquest cas en Jordi i en Marc. Simplement saludar-vos i que tinguem un bon debat i molta sort a tots i a totes. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Si esteu preparades i preparats, encetarem el debat. Molta sort als dos equips i molt bon debat. Teniu la paraula, en primer lloc, l'Institut Carles Rahola. Com vulgueu, endavant. Bon dia a tothom. Primer de tot, ens agradaria donar-los les gràcies per tenir l'oportunitat de participar en aquesta edició de la Lliga de Debat. Aquest any se'ns ha plantejat la pregunta: és compatible el creixement global de l'economia amb el respecte al medi ambient? Tot i que ens agradaria que una economia sostenible fos possible i es dugués a terme, ens posicionem a la banda del no respecte a aquesta qüestió. Com molts saben, les principals potències mundials actualment són els Estats Units i la Xina. I endevinin quins són els països amb més emissions de CO2. Efectivament, la Xina encapçala la llista amb gairebé 10 milions de tones de CO2 emès a l'atmosfera, aproximadament aquest darrer any. Per altra banda, topem amb els Estats Units, amb més de 5.000 milions de tones. Aquesta llista segueix amb països com l'Índia, Rússia i el Japó. Així doncs, amb aquestes xifres podem veure la gran evidència que països que no han tingut en compte el medi ambient són els que han tingut un creixement econòmic més notable. Perquè ens entenguin millor, imaginin que el creixement econòmic és un tren a punt de sortir de l'estació. Des d'un mateix lloc, les úniques persones que podran arribar a temps a pujar al tren seran aquelles que utilitzin un vehicle contaminant, com ara bé un cotxe o una moto.
Els que hi vulguin arribar sense contaminar, caminant o bé amb una bicicleta, per exemple, en ser més lents, no seran a temps d'agafar el tren. Les grans potències mundials han arribat a un important increment del seu creixement econòmic, deixant una gran contaminació. Els nostres arguments faran referència a conceptes com el comportament humà i dades concretes d'investigacions reconegudes. El primer argument es basa en la poca capacitat humana per anticipar-se a un fet, posant com a exemple la situació viscuda amb la pandèmia Covid-19. En el segon argument us parlarem de les múltiples fixacions de suposades dates límit o de punts de no retorn contradictòries. També destacarem els interessos que s'amaguen darrere les decisions de la implantació d'un nou model econòmic compatible amb el medi ambient. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A continuació teniu la paraula a l'Institut Vidreres. Endavant. Hola, bones, som l'equip de l'Institut Vidreres. Abans de tot, voldríem agrair a la xarxa Vicenç Vives i a la Universitat de Girona per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest debat. I nosaltres venim a defensar la idea de que sí és compatible el creixement econòmic global amb el respecte al medi ambient. Quan la gent escolta economia i ecologia, sol pensar en la seva incompatibilitat, però nosaltres hem de canviar aquesta idea i actualitzar-la. El sistema econòmic actual fa malbé el planeta, però tot això només succeeix des de fa 300 anys. Sembla que hem oblidat els altres sistemes econòmics perquè no ens són familiars o no els hi veiem futur. Però si continuem així, no hi haurà futur. Hem de pensar en els nostres successors, ja que els nostres avantpassats no es van preocupar per nosaltres i ara hem de canviar la política econòmica a una més ecològica. El creixement econòmic no ha de ser sempre produir més, sinó que pot ser una cosa més qualitativa. En comptes de fabricar més, mirar per la qualitat del planeta i això farà que millori la qualitat de vida de les persones i de la producció. Potser això ara és una mica difícil de dur a terme, però la ciència està avançant i actualment estan començant a sortir algunes millores respecte al medi ambient. No ens hem de quedar estancats pensant que no són compatibles les dues idees, perquè, per exemple, estan sortint noves tecnologies sostenibles, com per exemple els vehicles elèctrics. La nostra economia depèn del planeta, i si millorem el planeta, millorarem l'economia, sempre i quan tinguem la idea de que el creixement econòmic ha de ser més qualitatiu en comptes de productiu. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Institut Carles Rahola. Tot i que ens agradaria que es dugués a terme un creixement econòmic sostenible implementant conceptes com l'economia circular, pensem que no és possible en l'ordenació actual. Per començar, cal saber que per portar a la pràctica un sistema d'aquest tipus que permeti un creixement econòmic respectant el medi ambient, és necessari un canvi dins l'estil de vida de la majoria dels humans i, sobretot, una gran innovació dins del sector industrial a gran escala. Com a demostració que no som capaços d'anticipar les nostres accions per evitar els problemes, pensem que ens pot servir d'exemple analitzar el comportament de la societat respecte a la pandèmia viscuda l'últim any a causa de la Covid-19. Aquesta pandèmia ha comportat una situació d'alarma on s'han hagut d'imposar restriccions forçoses que una part dels habitants han desobeït, posant en risc la resta de la població. Amb tot això, on volem arribar? Creiem que s'ha constatat que els humans no sabem actuar amb anticipació, ja que generalment tots som conscients del canvi climàtic, però poques persones s'impliquen realment. Potser perquè ara no ens trobem amb el planeta, amb el problema de cares. També sabem que es diu que la societat cada dia s'implica més amb el tema. Però amb experiències personals per part de propis activistes, com ara la nostra companya Ahlam, corroborem que no hi ha suficient gent disposada als canvis necessaris. Veiem el problema lluny, sembla una cosa remota, gairebé impossible, i això no ajuda a mobilitzar persones per iniciar una revolució, que és el que necessitem ara si volem canviar i millorar les coses. Bàsicament, pensem que l'aplicació d'una economia sostenible és impossible en gran part degut a la incompatibilitat amb el comportament humà. Un comportament que en lloc de mirar pel bé comú és egocèntric, un comportament amb el qual és impossible arribar a un creixement econòmic sostenible. Moltes gràcies per la vostra atenció. Continuarem argumentant la nostra posició en el següent torn. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Institut Vidreres.
Bé, com a defensors del sí, nosaltres proposem que, ja que en el futur es trobaran diferents tecnologies, tot aquest pensament o, podem dir, objectiu que té l'ésser humà es quedarà erradicat. I nosaltres pensem que aquest pensament es canviarà i passarem a tenir un pensament més social i més econòmic envers de tot el que és la natura. Per tant, gràcies a això, la nostra tecnologia avançarà, tindrem uns productes millors, ja que no dependrem tant dels combustibles fòssils. I, bàsicament, contestant la refutació que ha fet el nostre equip contrari, pensem que la pandèmia que s'ha viscut actualment ha sigut molt difícil de dur a terme, de compaginar amb tot el panorama que hi ha hagut. Però pensem que gràcies a les tecnologies que vindran d'aquí en poc podrem tenir un gran control sobre tota la nostra economia i que gràcies a això podrem controlar més tot això i no s'haurà tan afectada la nostra part més cap al planeta. Per tant, nosaltres argumentem aquesta font i pensem així i bueno, ja està. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula de nou l'Institut Carles Rahola. Els científics afirmen amb contundència que si superem els 2 graus de la temperatura mitjana global, es produiran danys irreversibles als ecosistemes. Ens estan avisant. Experts de la Universitat d'Oxford, després de diversos estudis, van acabar fixant com a data l'any 2035. Altres investigadors proposen la data 2030 o 2050 o fins i tot dates ja passades. La qüestió de la fixació d'una data límit és que no hi ha una unanimitat i això provoca que la majoria de gent es desentengui del problema. Segons l'últim informe de la trobada de governs per al canvi climàtic, tenim només 9 anys per evitar la pujada fins als 2 graus. A l'acord de París, molts països es van comprometre a no sobrepassar l'1,5 graus. I fixin-se que en els últims 5 anys ja ha augmentat un grau i ha provocat una sèrie de desastres ambientals, com per exemple sequeres o onades de calor. Malgrat això, seguim utilitzant cotxes contaminants i grans empreses deforesten boscos imprescindibles. I 20 empreses de tot el món són les responsables del 35% de les emissions globals des del 1975. Els governs no actuen com cal per evitar-ho i la majoria de persones s'hi mostren indiferents. El canvi radical que necessita el món és precisament impossible degut als interessos econòmics que s'amaguen darrere els personatges poderosos. Els canvis mai es produeixen, a no ser que algú amb poder en surti beneficiat. I la millora d'una economia enfocada cap al medi ambient és perjudicial per moltes indústries actuals, ja que suposen un sacrifici per al sector econòmic. Llavors, veient com funciona el món i l'egocentrisme humà, es pot entendre que els interessos de l'economia actual i la preservació del respecte i del medi ambient no arriben a ser del tot compatibles. Per últim, ens agradaria preguntar-vos, per què penseu que ja tenim diversos ecosistemes col·lapsant, tot i preveure aquestes catàstrofes des de fa ja molts anys? I fent referència al que heu mencionat, llavors ens hem de basar en que les noves tecnologies del futur arreglaran el problema del present? Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a l'Institut Vidreres. Bé, com nosaltres defensem la posició del sí, pensem que actualment en el present ja s'estan començant a tractar tots aquests problemes mediambientals, com per exemple diversos tractes que han tingut diversos països per reduir aquesta contaminació que han generat tots aquests combustibles fòssils, com pot ser el petroli, i s'ha començat a utilitzar tota aquesta matèria biodegradable i reciclada que a poc estem tenint més a l'abast i s'està prohibint tots aquests combustibles fòssils, per tant, ens anirà molt millor. Llavors, també s'ha implementat moltes de les energies renovables, com pot ser l'energia eòlica etc. I també
tenim i estem començant a utilitzar una tecnologia molt més sostenible. Contestant la pregunta que ens ha fet el nostre equip contrari sobre si la nostra tecnologia ens permetrà en el futur millorar, bueno, resoldre aquest problema, nosaltres com a pensament del sí pensem que sí, que ens serà possible i tenim una visualització més positiva de tot aquest problema. I no volem ser tan catastrofistes ni tan negatius com és el nostre equip contrari, però pensem que sí que serà possible i que amb tot això, sense la que és l'economia i les energies renovables i la tecnologia sostenible podran resoldre el nostre problema. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Vidreres. Primer de tot, ens agradaria donar-li les gràcies als nostres contrincants per haver participat en aquest debat. I després de tots els arguments que ens han dit, nosaltres continuem creient que sí és compatible el creixement econòmic global amb el respecte al medi ambient. Creiem que hem de canviar la manera de veure el creixement econòmic no com a una cosa que sigui augmentar el PIB, sinó com a augmentar la qualitat, ja sigui del planeta, de vida de les persones i de la producció. Creiem que la tecnologia cada dia va millorant més i això ens ajudarà a arreglar els problemes de contaminació i de reutilitzament. També creiem que canviar el sistema econòmic actual estaria molt bé per poder fer això a terme, ja que el capitalisme extrem actual fa molt de mal a l'ecosistema. I creiem que en un futur no molt llunyà sortiran noves tecnologies més sostenibles encara, com cotxes elèctrics i coses d'aquestes, energies renovables com solar, hidràulica, i es millorarà els materials biodegradables, els materials reutilitzables i tot això. Molt bé, moltes gràcies. I ara ja per finalitzar teniu la paraula a l'Institut Carles Rahola. Doncs bé, sabem que la tecnologia podria ser capaç de desenvolupar una economia totalment verda i també sabem que la comunitat científica s'esforça per trobar solucions. El problema, però, resideix en la manca d'acció de totes aquestes entitats industrials i polítiques que encara no són suficientment ambicioses o no estan compromeses amb el medi ambient com es necessita. Les empreses que causen la major part de les emissions de gasos d'efecte hivernacle són precisament les que tenen com a prioritat el benefici individual. L'única manera possible de fer canviar aquest fet és mitjançant la pressió política a partir d'una consciència social forta que deixi clares les seves necessitats i les demandes. Però la societat actual, amb sort, tot just comença a entendre la importància de la crisi climàtica que l'envolta. I entre negacionistes o figures polítiques comprades per aquells que es beneficien de destruir el planeta, la pressió necessària per revolucionar la nostra economia resulta insuficient. I el més important, i com ja hem comentat, la societat actual està massa acomodada en els seus privilegis i això afecta directament la implementació d'accions per evitar a temps les conseqüències de la crisi climàtica. Amb la nostra posició no venim a negar l'existència d'una vida i una economia sostenibles en un futur, ni molt menys. El nostre punt del debat vol deixar clar que actualment la velocitat i les mesures que prenem no són suficients. La consciència general és massa dèbil i les accions preses encara més. Seguim regits per un sistema basat en la producció i el consumisme lineal. Creixem contaminant. El creixement econòmic infinit no és sostenible en un planeta de recursos limitats i en el sistema actual es basa en una lògica de producció i rebuig incompatibles amb el medi ambient. Créixer vol dir contaminar.
canviar tota una economia i estil de vida de la població humana en un curt termini de temps seria possible a partir d'una revolució, i és aquí on entrem en dubte. És per això que el creixement global actual no és compatible amb la preservació del medi ambient, i malgrat això hem de tenir clar que ens queda poc temps per reaccionar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i enhorabona als dos equips. La veritat és que heu fet un debat magnífic i us volem felicitar molt especialment des de la xarxa Vives als dos centres, en aquest ja era el vostre últim debat. Agrair-vos molt l'esforç de recerca, de preparació dels debats i d'haver participat enguany en aquest format, d'haver-vos adaptat a pesar d'aquestes pantalles, màscares i d'haver adaptat la vostra participació els espais, i bé, esperem veure-vos potser en la final i si no, igual en alguna altra edició de la Lliga de Debat de secundari i batxillerat o potser de la Lliga Universitària. Enhorabona als dos equips i bé, ja us farem arribar el resultat del debat, òbviament, i fins ben aviat. Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies. Adéu. Molt bon dia a totes i a tots de nou. Acabem amb el darrer debat d'aquesta fase local de la Universitat de Girona de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat 2021 de la xarxa Vives d'Universitats. En aquest debat intervindrà en primer lloc l'Institut Illa de Rodes, que defensarà la posició en contra, i a continuació, en segon lloc, l'Institut Baix Montseny, que defensarà la posició a favor. A continuació, dono pas a la capitana de l'Institut Illa de Rodes perquè presenta el seu equip en aquest debat. Molt bon dia. Soc Isabel Rosera, capitana tutora de l'equip de l'Illa de Rodes, que és un equip format per 8 persones. Ara defensarem la posició en contra. I els oradors d'aquest debat seran en Juan Francisco Benítez, que farà la interpel·lació primera i les conclusions, i l'altra oradora serà la Tatiana Estorà, que farà la introducció i la interpel·lació segona. Estem molt contents de poder participar en aquest debat i estem molt agraïts a la xarxa Vives. Moltes gràcies a vosaltres per participar en aquest any tan especial. A continuació, agrairé també a la capitana de l'Institut Baix Montseny que presenta el seu equip. Hola, molt bon dia. Nosaltres som l'Institut Baix Montseny de Sant Celoni. L'equip està format pel Tor, la Paula, la Irene, el Kilian, la Berta, la Carme i l'Adri, que seran els que participaran ara. La Carme participarà al torn 2 i 4 i l'Adri al torn 6 i al torn 7. Moltes gràcies i molta sort. Molt bé, fantàstic. Doncs si esteu preparades i preparats, encetarem el debat. Molta sort als dos equips i molt bon debat. Teniu la paraula, en primer lloc, l'Institut Illa de Rodes. Endavant. La primera pregunta que ens vam fer al plantejar-nos la qüestió proposada pel debat va ser el canvi en la nostra vida diària. I és que l'estructura de l'economia mundial està basada en l'extracció de recursos fòssils, com el petroli o el carbó, pràcticament insubstituïbles i fonamentals. No només això, sinó que l'esgotament d'aquests recursos és cada vegada més a prop. I es preveu en un període de menys de 10 anys la disponibilitat de petroli sigui de la meitat del que consumim actualment. Són necessaris per a indústries tan essencials com, per exemple, la fàbrica i de ciment, productes necessaris per a la construcció, el transport en vaixells, camions, avions, processos gairebé impossibles d'electrificar o substituir amb fonts d'energia com a mínim conegudes pel moment, que proporcionin la potència necessària per mantenir el nivell mundial de l'economia. I no només això, sinó també fer que els ciutadans puguin continuar amb la seva vida quotidiana com ho han fet fins ara. Creiem, doncs, que no només no és compatible
fer que l'economia i la sostenibilitat vagin de la mà, sinó que, a més, a dia d'avui tenim problemes que no tenen ni solucions ni respostes, perquè la dedicació de l'investigació científica en nous recursos que no siguin directament elèctrics és molt escàs. De fet, menys del 20% de l'energia consumida als països desenvolupats és electricitat i les úniques solucions que tenim a dia d'avui són energies elèctriques. Molt bé, moltes gràcies. Ha hagut problemes una miqueta amb el so, s'escoltava la veu una mica trencada, però jo he pogut seguir els arguments. Val? Si, l'equip contrari, no sé si també heu pogut seguir el que anava dient la vostra companya. Ha fet un esforç per parlar molt pausada i jo crec que l'hem pogut seguir més o menys vaja, tot el discurs, si esteu d'acord. Sí? Val, fantàstic. Doncs ara teniu la paraula a l'Institut Baix Montseny. Endavant. Cada vegada que hi ha progrés, també hi ha destrucció. L'economista Joseph Schumpeter va determinar aquest concepte com a la destrucció creativa. Bon dia a tots i a totes. Nosaltres som l'Adrià Manero i la Carme Fugaroles i venim de l'Institut Baix Montseny. Abans de res, donar les gràcies per donar-nos l'oportunitat d'assistir a aquesta lliga de debat i donar molta sort a l'equip contrari. Nosaltres ens posarem a favor de la pregunta que se'ns ha realitzat. Aquesta diu: és compatible el creixement global de l'economia amb respecte al medi ambient? Doncs creiem que sí. Com bé he dit abans, és veritat que amb el progrés sempre hi ha destrucció. Però en quin sentit vull dir això? És evident que l'economia que hi ha ara mateix no afavoreix a tothom. Aquí, a Europa, estem avançats tant tecnològic, però altres llocs del món no tenen aquesta sort. Per exemple, si visquéssim a Sudan, que té una economia molt pobra i no està gaire avançat tecnològicament, probablement no estaríem debatint d'aquest tema, ja que tenen un seguit de complicacions i necessitats les quals donarien més importància. El lloc on hem nascut és quelcom que no podem canviar. Però, i si aquesta economia blanca, supremacista i tradicional que fa que hi hagi aquestes grans desigualtats econòmiques es queda destruïda? En aquest cas, la destrucció no seria tan dolenta, no creieu? D'aquesta manera, i si l'economia verda, l'economia circular, l'economia col·laborativa i totes les economies sostenibles que ja existeixen formen el progrés? Progrés que països com Suïssa, Suècia, Islàndia o Noruega ja estan aplicant? Llavors sí que tindria sentit la destrucció creativa a favor amb el medi ambient. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a continuació l'Institut Illa de Rodes. Us heu d'activar el micro, disculpeu, us havíem silenciat. En diversos documents, entre ells i més, 2005, es parla del desenvolupament sostenible, que creiem que no és compatible, que el creixement econòmic no és compatible amb el desenvolupament sostenible, perquè la sostenibilitat té tres premisses que, per mi, en són una utopia. Comencem amb el medi. Les activitats humanes haurien de ser compatibles amb la... Ara, amb la preservació de dels ecosistemes i biodiversitats, però no ho són, ja que l'augment de la producció i la comercialització dels béns augmenta la contaminació, que són molt greus per al medi ambient, com per exemple els residus tòxics als rius, els plàstics al mar, o fins i tot els gasos d'hivernacle que que provoquen el descalfament del planeta. La societat hauria d'aconseguir ser més justa, erradicar la pobresa i garantir una qualitat de vida a tots els habitants del planeta. I l'economia hauria de tenir més en compte
el que seguia els drets humans i el respecte al medi. L'explotació dels recursos naturals provoca problemes amb els materials renovables i no renovables, que avui dia s'extreu un 50% més que fa 30 anys i si anem amb aquesta, amb aquest ritme s'acabarà. Doncs el creixement econòmic no és compatible amb el medi. Molt bé, moltes gràcies. Teniu ara la paraula l'Institut Baix Montseny. La indústria tèxtil actual té una petjada hídrica molt elevada. La mitjana utilitzada per fabricar la roba que vosaltres porteu ara mateix és de més de 15.000 litres. Així ho afirma l'Institut Tecnològic Tèxtil. Durant la presentació hem mencionat dues economies relacionades que podrien fer que aquestes xifres es reduïssin notablement. Es tracta de l'economia verda, que ha augmentat mundialment des que la ONU va proporcionar el PNUMA per mobilitzar governs i poders per complir l'Agenda 2030 i els 17 ODS proposats el 2015. Aquest model econòmic dona com a resultat el benestar de l'ésser humà i la igualtat social per a que persones com jo o com vosaltres estiguem en igualtat de condicions i d'oportunitats, tant econòmiques, de salut o d'educació. Però, alhora, redueix també de manera significativa els riscos ambientals, ja que des de la revolució industrial el diòxid de carboni a l'ambient ha augmentat més d'un 30%. Redueix també l'escassetat ecològica, prevenint la pèrdua de biodiversitat. Una altra de les principals característiques és que sempre utilitza recursos renovables i busca fer una gestió dels residus ja existents, residus que s'han anat creant de generació en generació des dels anys 60, on els plàstics van començar a substituir els productes fets per matèries naturals, com el cartró o la fusta. Llavors, també tenim l'economia circular. Aquesta es separa tant dels sistemes capitalistes com comunistes, de la manera de fabricar. Aquesta l'anomenem economia lineal i es basa en l'obsolescència programada. L'economia circular és tot el contrari. Per l'altra banda, busca que els productes siguin reparables, actualitzables i que les matèries tinguin diverses vides. Segons un estudi realitzat per Material Economics, afirma que amb una economia més circular es reduirien més de 296 milions de tonelades de CO2. Molt bé, moltes gràcies. Teniu la paraula a continuació, l'Institut Illa de Rodes. A dia d'avui manquem de recursos d'investigació. Per aplicar aquesta igualtat entre països que a dia d'avui no tenim, com bé han dit els nostres contrincants, la teoria és bona, però per arribar a la pràctica caldria un event que encara no s'ha desencadenat. Com bé dieu, l'obsolescència programada és un dels problemes latents en la nostra societat actual. Però com volem canviar-ho si el consum continua sent del nivell al que és? Tothom té una rentadora, un cotxe. No compartim les coses. Canviar això a dia d'avui és pràcticament impossible. S'han implantat publicitats, propostes, s'intenta conscienciar la societat, però el canvi encara no arriba. I no només això, sinó que hi ha processos, com ja hem esmentat, la fabricació, per exemple, de cel o ciment, que és un procés fisioquímic que necessita el carbó, que són insubstituïbles, és a dir, no podem canviar-ho per recursos naturals que siguin renovables o substituir-ho amb recursos que, per manca d'investigació, a dia d'avui encara no tenim. El que necessitaríem fer per arribar a un canvi seria invertir en investigació científica i produir un canvi generalitzat que és pràcticament impossible d'aconseguir. Perquè amb el model econòmic que tenim establert, la societat està molt individualitzada i tothom vol tenir les seves coses personals. Per tant, canviar això és una utopia. I fer que la gent canvi la seva vida quotidiana i que les indústries
trobin noves fronteres per fer les seves coses de manera diferent, és pràcticament impossible amb els recursos que tenim. Molt bé, moltes gràcies. Teniu a continuació la paraula a l'Institut Baix Montseny. Endavant. Avui en dia, l'economia és com és, i si el medi ambient està en l'estat que està, és degut al pensament de la gent, el qual ve donat per l'educació que han rebut. De fet, aquest pensament és el que els fa reciclar o no reciclar, consumir o no consumir, ser conscients dels perills mediambientals o no ser-ho. Per això, creiem que la millor estratègia per conscienciar la gent dels perills mediambientals és una reforma educativa immediata. Els futurs empresaris i polítics que hauran de prendre decisions importants respecte al medi ambient són els joves que avui en dia estan cursant els seus estudis per lliurar-se un futur. Per això, quina millor forma de fer-los veure a la gent l'important que és el respecte amb el medi ambient, amb un canvi a l'educació, ja que, d'igual forma, s'ensenya el respecte a tothom dels drets humans i també s'intenta deixar de banda comportaments com el classisme, el racisme, l'homofòbia i etc. Per què no els ensenyem també a respectar el medi ambient? També el nostre entorn, el nostre hàbitat, lloc en el qual podríem prosperar i viure tranquil·lament sense destruir-lo. Però tot això no serà possible si no fem la reforma educativa immediatament ara, la qual potser no es veurà reflectida en curt termini. Però això no passa res, perquè a la llarga, si anem educant a la gent a viure en una societat on les economies sostenibles són les existents, podem prosperar tant econòmica com mediambientalment. I també tindrà un creixement econòmic, ja que totes les energies renovables realment poden ser unes grans potències econòmiques per a les empreses noves que surten avui en dia, ja que, per exemple, Espanya té 320 dies de sol i col·locant plaques solars a tota Espanya i invertint en les energies renovables faria que el preu de l'electricitat baixés dràsticament. Però deixant això de banda, un dels grans problemes per als quals aquestes idees que jo porto no interessen és per la infoxicació. Una intoxicació d'informacions negatives, les quals fan que aquestes notícies ja no ens afectin psicològicament. Perquè, diguem-ho a vosaltres, si encara us en recordeu de la guerra de Síria, guerra la qual potser ara nosaltres hem deixat de banda, però els habitants d'allà porten una dècada sencera en guerra i sense tindre pau. I tots aquests conflictes es podrien solucionar si eduquéssim a la gent, perquè l'educació sempre és la solució. Molt bé, moltes gràcies. Encetem ara el torn de conclusions. Teniu la paraula de nou l'Institut Baix Montseny. Bueno, per concluir, nosaltres creiem en el progrés amb aquestes economies sostenibles. Aquestes ens poden aportar grans solucions als problemes actuals del medi ambient. Estem segurs que l'economia sostenible és una molt bona solució, tenint en compte que aquest model d'economia té com a objectiu l'eficiència des del respecte cap als recursos limitats com l'aigua, aprofitant al màxim el producte però sense arribar a l'excés, evitant en tot moment el malbaratament i deixar temps a les matèries primeres perquè es puguin regenerar de manera natural. Així que sí, nosaltres creiem que el creixement econòmic global de l'economia pot respectar amb el medi ambient. Però, també parlant d'altres temaris que ja hem mencionat, nosaltres sí que creiem que, com per exemple, si s'invertís més diners en l'educació o en el desenvolupament tecnològic, a que en comptes d'un exèrcit al qual avui en dia no utilitzem, sí que podríem arribar a tindre aquestes investigacions científiques de les quals hem mencionat que diuen que són quasi impossibles. També creiem que si invertissin i apostessin més per la tecnologia tecnologia de les electricitats renovables, també podríem arribar a tindre que Espanya, per exemple, generés el 100% de la seva electricitat com una energia renovable. I no només Espanya, sinó molts països, com per exemple Brasil, ja genera el 70% de les seves energies renovables. L'únic que la gent això no potencia perquè no ens interessa, perquè estem vivint en una economia capitalista a la qual l'únic que els interessa són els diners. Però nosaltres, com ja hem mencionat, no volem un creixement econòmic global en l'economia capitalista. El que volem és un creixement econòmic global respectant el medi ambient amb economies sostenibles, com poden ser l'economia circular, l'economia de béns comuns i altres economies. Molt bé, moltes gràcies. I per finalitzar, teniu la paraula a l'Institut Illa de Rodes, quan vulgueu, endavant. Després de l'exposició i dels arguments i d'haver debatit amb el Consell, jo cal que ressalti les conclusions. Doncs, la investigació científica no és suficient avui dia i tampoc tenim les eines per poder substituir
els recursos naturals a què estem acostumats. Doncs, tot i que també n'hi ha alguns que són essencials i que són pràcticament insubstituïbles, doncs falta també la informació del govern sobre les crisis properes sobre relacionades amb el petroli. La idea dels primers liberals, com Adam Smith, defensa la idea de que el mercat es regula tot sol, però això no ajuda a un món sostenible, que els països rics fomenta la pobresa dels països pobres, que no tenen les eines dels països del nord per poder aplicar polítiques de sostenibilitat sense empobrir la seva població. L'economista francès Serge Latouche i altres experts asseguren la via del decreixement sostenible, que és per evitar que el creixement econòmic acabi amb els recursos naturals que tenim. Com va dir l'arquitecte Richard Rogers, l'única manera de millorar la qualitat del medi ambient és involucrar el món sencer. I doncs, no vull acabar sense agrair a la xarxa Vives, a la xarxa... Merci. Molt bé, escolteu, moltíssimes gràcies i molt enhorabona als dos equips perquè heu fet molt bon debat. Aquest és el darrer debat de la fase local d'avui de la Universitat de Girona, però us vull agrair molt especialment a les dues capitanes i a tot l'alumnat perquè sé que heu fet un esforç enorme per adaptar-vos a aquest format d'enguany, per traspassar les mascaretes, les pantalles, les dificultats de so que hem tingut al llarg de tot el dia. Però volem felicitar-vos perquè sabem que aquest esforç segur que us haurà servit i potser ens trobem a la final. I si no ens veiem a la final, igual un altre any en una altra edició de la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat i qui sap si no algun dia en la Lliga Universitària. Enhorabona a tots els participants i en unes 48 hores, com ja sabeu, us farem arribar el resultat. Felicitats i que vagi molt bé. Val? Un plaer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens ha agradat molt participar. Moltes gràcies.